Hola, molt bon dia a tots i a totes. Sigueu molt benvingudes i benvinguts en aquest curs de formació promogut per la Conselleria d'Igualtat i Feminismes. Soc la Mireia Mata Solsona, secretària d'Igualtats, la persona que amb molt d'orgull doncs, avui us dona la benvinguda en aquesta formació i passaré la paraula a les persones que avui ens acompanyaran per fer aquesta primera formació de gran format amb l'Escola d'Administració Pública, a qui volem doncs, agrair tot el seu suport i col·laboració. Dir-vos que per nosaltres és un repte sensacional i és un motiu de molta satisfacció avui, perdoneu aquesta expressió, presentar-vos la Llei d'Igualtat de Tracte i No Discriminació. Per nosaltres un repte grandiós. Ho va ser en les dues anteriors legislatures doncs, aconseguir que aquesta llei creixés en el si del govern de la Generalitat. Es fes gran gràcies a les aportacions i les participacions doncs, no només de tots els departaments de la Generalitat, també la resta d'institucions, però sobretot doncs, amb el concurs doncs, de les entitats, dels col·lectius, de les persones expertes en matèria de defensa de drets humans, que això no només ho fes una vegada doncs, durant la 11a legislatura sota l'impuls de la consellera Dolors Bassa en el seu moment, sinó que per finalització doncs, de la 11a legislatura va repetir els mateixos processos de participació, creixement a dintre l'administració i també tramitació parlamentària, fins que a final de l'any 2020, en l'últim ple de la darrera legislatura, va ser aprovada aquesta llei d'igualtat de tracte i no discriminació. Va ser aprovada, a més, per majoria absoluta del ple al Parlament. Estem parlant de l'anterior legislatura. Segurament avui això, malauradament, no podria passar. I avui com veieu, poso molt en valor doncs, aquests processos de participació. El fet de que sigui una llei que surt, no? que és promoguda pel govern de la Generalitat, però que té majoria absoluta després d'un llarg procés doncs, de tramitació parlamentària, de grans debats, de 459 esmenes, i que sigui aprovada per unanimitat, perquè aquesta és, el nostre parer, la legitimació d'aquesta llei, que és una llei doncs, que la vol tant la majoria de govern com la majoria parlamentària, com també les entitats. I per què hi hem posat tantes esperances i per nosaltres és considerat un repte tan gran? Doncs perquè ni més ni menys aquesta és la llei amb caràcter administratiu que ens permet vetllar per la igualtat de tracte i la no discriminació, que als nostres ulls doncs, és el principi fonamental de la vida digna i de la governança pública de més alta qualitat i amb més alta justícia social. Si nosaltres tenim la capacitat de fer que aquesta llei d'igualtat de tracte i no discriminació es faci capilar, es faci gran, arreli en les nostres institucions, no només el govern de la Generalitat, sinó totes les institucions de la Generalitat, on hem fet un pas de gegant endavant per garantir que totes les persones són tractades amb el deure, amb el degut respecte i dignitat, que no cal que les persones siguin violentades o físicament o psicològicament o econòmicament o institucionalment, no cal que arribem a processos penals o a justícia de tribunals, perquè haurem tingut la capacitat que amb una llei com aquesta de caire administratiu, que podrà ser administrada des de la Generalitat, però també des dels ajuntaments, una llei que estarà a l'abast del conjunt de la ciutadania, de les entitats, de les persones físiques i de les persones jurídiques, haurà tingut la capacitat de canviar la mirada respecte de les polítiques públiques i, per extensió, de les polítiques que es facin en aquest país. Aquest és un repte molt gran, que neix de la tenacitat d'un conjunt de persones que vam tenir la sort i l'honor doncs, de ser encarregades d'aquesta feina com a funcionàries, com a treballadores públiques que som. Un seguit de diputades, vull remarcar que va ser molt majoritàriament doncs, dones diputades que van defensar el creixement i la possibilitat de que nasqués aquesta llei al Parlament de Catalunya, però ara ens toca a tots i a totes la part més difícil o el repte més gran, dit d'una altra manera, que és fer que aquesta llei sigui realitat. Jo sempre dic que és una llei que està molt plena d'oportunitats, de la que no volem només mirar la part sancionadora, que és aquella que sempre ens pregunten els periodistes, ai, hi posareu moltes i de quan seran? Perquè el gran repte d'una llei és construir l'edifici que fa possible que les sancions no hagin de ser necessàries. I quan siguin necessàries, avui us en parlaran, les instruirem i les farem. Però sobretot, el fet de que existeixi una llei vol dir que hi ha persones que poden sentir avui
jo tinc les mateixes oportunitats que qualsevol altra persona. Són persones que avui han de poder-se sentir empoderades per dir, no pel fet de ser d'un altre color, de parlar una altra llengua, de tenir una determinada edat o un determinat aspecte, tinc menys drets que qualsevol altra persona. I això ho apliquem des d'una persona gran que se li veta l'accés als seus propis estalvis per un tema d'edat i de capacitisme digital a una persona que pel color de la seva pell doncs, és perseguida en una botiga perquè és directament sospecta de ser una persona lladra o una persona que hagi d'estafar. Per tant, una llei que genera un ideari, que genera uns drets i que genera uns deures a tota la funció pública. I aquí, i també us en parlaran, parlem del protocol del deure d'intervenció. La gent que treballem a la funció pública, que són persones molt afortunades de poder no només treballar al servei dels nostres conciutadans i conciutadanes, sinó que a més tenir feines molt estables i ben retribuïdes, o ben retribuïdes en general respecte al conjunt de la ciutadania. A més tenim el deure de fer que aquesta llei sigui realitat i no ens podem posar de perfil davant cap mena de discriminació. I això no és un judici moral o un compromís ètic, és que la llei ho diu. La llei ens obliga i, per tant, aquest és un altre al·licient doncs, de cares a implementar aquesta llei. No em volia allargar molt, tot i que jo em podria estar hores parlant d'aquesta llei perquè me la considero com molt, molt pròpia. No? Crec que també la generositat i el deure de la gent que treballa en l'administració passa perquè aquestes coses que ens considerem molt pròpies, no? El meu departament, la meva unitat, el meu servei, la meva conselleria, sigui compartida per tothom. Per tant, avui intentem posar en pràctica doncs, aquest exercici de generositat. També gosem demanar-vos la vostra implicació i que us la feu tan vostra com nosaltres fins ara ens l'hem sentida nostra. Per tant, que formeu part d'aquesta aliança per la igualtat de tracte i la no discriminació. Jo voldria doncs, acabar doncs, diguem-vos no? que avui la nostra felicitat, no? després d'haver aconseguit que aquesta llei s'aprovi i que aquesta llei estigui ja constituïda, no? tenim ja ara doncs, una oficina que està fent doncs, les tasques d'instrucció, d'acollida de les persones que ens estan fent ja arribar ja doncs, les primeres situacions de denúncia, que hem començat ja a planificar com volem que siguin aquestes estratègies públiques per la igualtat de tracte, per garantir que no hi hagi discriminacions entre les pròpies administracions. Estem entre treballadors i treballadores de la funció pública. Ens hem de dir, perquè ho sabem, que també a les administracions ens doncs, fem discriminacions, naturalment, no, sempre pensant que ho fem de manera no volguda, però que tanmateix les fem. Per tant, ens hem de mirar també el melic per millorar aquestes nostres actuacions no prou rectes a cara a ulls d'aquesta llei. Dir-vos que també estem contentes perquè avui són 366 persones la gent que s'ha inscrit en aquesta formació. I ens sembla un molt bon motiu i que parla bé d'aquesta nostra funció pública, que massa vegades doncs, ens posen a l'ull de mira, no? Ens posen el visor de que si l'administració és així o si l'administració és així. L'administració també és un conjunt de persones que estem compromeses amb una millor vida dels nostres conciutadans i conciutadanes, que estem compromeses amb la igualtat de tracte, que estem compromeses en la lluita contra el racisme, contra el feixisme, contra el masclisme, contra l'edatisme, contra el capacitisme. I jo crec que la vostra presència avui aquí, llàstima que no pugui ser física, però la vostra presència avui aquí ho ratifica una vegada més. Jo no m'allargo més, com us dic, tinc tendència natural a fer-ho, i més en el cas d'aquesta llei. Jo passo la paraula a una persona que també forma part doncs, d'aquest orgull, no? d'aquesta construcció que hem pogut fer des d'aquesta nova Conselleria d'Igualtat i Feminismes, perquè encarna al capdavant d'un equip de dones compromeses, de professionals molt altament qualificades, doncs, què és aquest nostre departament? Us passo la paraula doncs, a la Manuela Fernández Ruiz, una dona que és la directora de l'Organisme d'Igualtat de Tracte i de Discriminació, que ella mateixa doncs, representa un dels col·lectius que més llargament durant el temps, al llarg dels segles, ha estat discriminat. La Manuela és una dona feminista, és una dona jove, és una dona mare i és una dona
gitana. I, a més, és la nostra flamant directora d'aquest organisme i la que us explicarà en els propers minuts, acompanyada de les persones del seu equip, la Susana Villacampa, la Helen, la Cadi i altres persones que avui també estaran entre nosaltres. Manuela, quan vulguis. Moltes gràcies, Mireia. Moltes gràcies, secretària. Si us sembla bé, passo a compartir i us explico una mica què farem avui. Bé, ara hem tingut la presentació per part de la secretària. Jo faré un primer bloc, que començaré ara, on em detindré a parlar dels continguts de la llei en quant a l'objecte que persegueix. Parlarem del deure d'intervenció, parlarem del marc conceptual que porta aquesta llei i de la planificació estratègica a partir de la posada en marxa de l'organisme d'igualtat de tracte i no discriminació. Després farem una pausa de 30 minuts, que començarà a 12:15 i arribarà fins a 1:15. I el segon bloc el farà la Susana Villacampa, que és la jurista de la Secretaria d'Igualtats i que comprèn 1:15. I ella circuit d'atenció a víctimes i de les denúncies per discriminació. Dir-vos que en tots els blocs deixarem un espai pels dubtes que sorgeixin, les reflexions que vulgueu compartir, preguntes, no?, i que heu de fer servir. Tenim les dues companyes, la Helen i la Cari, també gestionant el xat. Heu de fer servir l'opció de preguntes perquè ens permet organitzar-les millor. D'acord? I sense més, començo amb els objectius de la sessió d'avui, que serien adquirir els preceptes bàsics de la llei 19-2020, és a dir, és una sessió, encara que sigui de 4 hores, introductòria. Penseu que és una llei molt àmplia i que realment persegueix molts objectius. Per tant, això seria com una sessió de formació introductòria. Poder incorporar, a partir d'aquesta formació introductòria, poder incorporar a la nostra pràctica del dia a dia aquests continguts horitzontals que planteja la llei 19-2020. El fet que fem aquesta formació, estem ja aplicant la llei, perquè la llei el que diu que tota la funció pública i alguns col·lectius en concret específicament han de tenir una formació tant inicial com continuada per poder tant sensibilitzar-se amb les seves unitats i també ajudar a sensibilitzar a la ciutadania en quant a tot el que té a veure amb la igualtat de tracte i la no discriminació. I aquesta sessió també ens ha de servir per poder ser conscients de que tenim l'obligació, com a funcionaris i funcionàries públiques, d'aplicar el deure d'intervenció, aplicar la diligència deguda. És a dir, que nosaltres hem d'actuar quan hi hagi situacions de discriminació i en siguem conscients. D'acord. Canvis claus que ens aporta aquesta llei. La Mireia ho avançava, la secretària ho avançava. És una llei transversal i horitzontal. Podríem dir que és una llei paraigües. D'acord? Una de les coses molt interessants que planteja aquesta llei, perquè sabeu que regula en quant a les infraccions la via administrativa, per tant, és prèvia, no? És tota una feina preventiva per no arribar amb els majors. Llavors, és dins del que significa el procediment administratiu, que coneixeu molt bé, poder situar les víctimes de discriminació, les persones en risc de discriminació, com a pilar al centre d'aquest procediment administratiu, que és un tema que de manera molt més concreta us traduirà després la Susana Villacampa. La necessitat i la importància d'adoptar un enfocament interseccional en quant a la no discriminació, en quant a la igualtat de tracte, però en quant a un criteri bàsic a l'administració pública, que també en parlarem. I per què tot això? Perquè volem que el procediment administratiu sigui un instrument de transformació social. Dit així, és un objectiu com amb molta expectativa, però realment nosaltres, no, i aquest equip que estem creant i que estem començant a implementar i a desplegar la llei 19-2020 d'igualtat de tracte i no discriminació, el que pretén és poder fer de l'administració i del seu procediment, de les seves regles, un instrument per fer la societat una societat millor on les persones pateixin menys. Per tant, per nosaltres és molt, molt important aquest compromís de les administracions, de totes les administracions, dels diferents nivells d'administració, de les persones que formem part de les administracions dins de tota la jerarquia, de poder treballar d'una manera proactiva per tal d'erradicar la violència institucional, que és aquella que
generen les pròpies institucions i moltes vegades de manera automàtica, inconscient, no? I programada, també. Importància d'aquesta llei en quant a que és complementària de les altres lleis d'igualtat, no? La llei de violència, que es va també, vull dir, amb els canvis que va significar la 17-2020, la llei orgànica per la igualtat efectiva de dones i homes i la 11-2014 dels drets de les persones LGTBI. Llavors, la llei 19-2020, diguem-ne, tot i que és paraigües, és complementària d'aquestes tres lleis sectorials. Per tant, passa el que diguem el paquet de lleis d'igualtat i que hem de tenir en compte. L'objecte de la llei és garantir el dret a la igualtat de tracte i la no discriminació amb l'objectiu d'erradicar qualsevol discriminació. És a dir, tothom té dret a ser tractat amb dignitat i que això formi part del seu lliure desenvolupament per tal que pugui desenvolupar, no?, amb la màxima qualitat les seves pròpies capacitats personals. Això és com molt important perquè això és per tothom. És a dir, és una llei que no és la llei que protegeix a les dones, no és la llei que protegeix als gitanos, no és la llei... O sigui, és una llei per tothom, perquè tothom, en diferents moments de la seva vida, amb la societat que vivim, que no és perfecta, es pot sentir discriminat o discriminada. És una llei que s'aplica a tothom, és a dir, parla dels drets i obligacions tant de persones físiques, és a dir, d'individus, com d'entitats, qualsevol tipus d'entitat, i tant del sector públic com del privat. Això és empreses, diferents administracions, i inclou, a més, les xarxes socials de manera específica. Llavors, el que fa la llei és establir uns principis d'actuació que han de regir els poders públics. Llavors, tot i que és per tothom, aquí els poders públics, especialment les administracions, tenen un protagonisme clau per tal d'erradicar aquesta violència institucional i d'adoptar un enfocament proactiu en treballar per lluitar contra la discriminació. Per tant, la finalitat és, com hem dit, evitar qualsevol forma de discriminació i la llei marca en concret 12 eixos. Quins són aquests eixos? Anem a repassar-los una miqueta perquè penso que és una gran aportació que fa aquesta llei i que no n'hem trobat gaires que ho facin, no? Perquè els agrupa tots. L'origen territorial o nacional i la xenofòbia, sexe o gènere, orientació o identitat sexual i qualsevol forma de LGTBI-fòbia o de misogínia, l'edat, raça, origen ètnic o color de pell i qualsevol forma de racisme com l'antisemitisme o l'antigitanisme, llengua o identitat cultural, ideologia, opinió política o d'altra índole, o conviccions ètiques, aquí un error, ètiques de caràcter personal, conviccions religioses i qualsevol manifestació d'islamofòbia, de cristianofòbia o de judeofòbia, condició social o econòmica, situació econòmica o administrativa, professió o condició de privació de llibertat, i qualsevol manifestació de porofòbia o d'odi a les persones sense llar. Discapacitat física, sensorial, intel·lectual o mental o altres tipus de diversitat funcional. Alteracions de salut, estat serològic o característiques genètiques, aspecte físic o indumentària i altres sempre que siguin eixos de discriminació reconeguts pels instruments de dret internacional. M'agradaria fer esment de que la inclusió de l'aspecte físic és molt innovador perquè permet aquesta llei com a instrument a lluitar, per exemple, contra la pressió estètica que reben moltes persones, especialment les dones, la infància, l'adolescència també, nois i noies. Per tant, pensem que pot ser un instrument molt útil, com us deia, per tothom. Vull dir que no és una llei d'un grup de persones o d'un col·lectiu. En quant als principis generals, actuació de l'administració, que comentàvem també abans, en quant al sector públic, diu, tot el sector públic. Jo he agafat trossos directament de la llei, Vull dir que és redactat. Tot el sector públic, i en especial aquell personal de l'administració pública que faci tasques de prevenció, intervenció, detecció, atenció, assistència i recuperació a salut, educació, al món laboral, serveis socials, justícia i cossos de seguretat, l'esport i el lleure. Per tant, són col·lectius molt amplis, ens aplica a tothom, a tota la funció pública, però especialment en aquests col·lectius, té el deure de comunicar la situació de discriminació o de sospita als cossos de seguretat i a l'organisme de protecció i promoció de la igualtat de tracte i la no discriminació. És a dir,
Nosaltres hem de ser una part activa d'aquesta llei en quant a la lluita contra la discriminació. No ens podem quedar de braços creuats, no podem fer que, com si això sigui normal, perquè les situacions que pretén erradicar aquesta llei, com us deia abans, són situacions molt amb l'àmbit administratiu. No estem parlant d'agressions violentes, no estem parlant d'amenaces, és tot el que passa abans de que arribin aquestes situacions més greus. Per tant, això també és denunciable de diferents maneres i, en tot cas, el que nosaltres hem de fer és no quedar-nos sense fer res. Tenim l'obligació, i la llei ens obliga, a més, de fet, és una infracció molt greu, o sigui, n'hi ha tres, doncs, molt greu, tipificada la llei. Per tant, hem d'actuar. Que actuar no vol dir anar a fer mal a ningú. Actuar vol dir que l'administració ha de ser proactiva. Ha de tenir un paper clau i actiu amb l'erradicació de qualsevol forma de discriminació, inclosos els insults. Els insults que recullin algun d'aquests eixos, per exemple. Jo aquí us he posat els principis de l'atenció ciutadana, per exemple, digital, perquè, a més, va en la línia del que estem dient nosaltres. És a dir, l'administració s'està transformant en els darrers anys. Amb la pandèmia, a més, aquesta necessitat ha sigut com molt més imperiosa i el que veiem és que hem de ser proactives, l'administració ha de tenir instruments proactius, ha de ser més inclusiva, ha de generar més participació i ha de ser més propera a les persones, i la separació que hi ha entre la ciutadania i l'administració no pot ser tan gran. No? Aquest espai s'ha d'escurçar moltíssim i per fer això som l'administració qui hem de fer aquest exercici. Llavors, aquesta llei, a més, en quant a la igualtat de tracte, ens diu com ho hem de fer. D'acord? Ara passaríem una mica al nou marc conceptual que ens interpel·la a totes, tant en la nostra vida privada, però especialment si formem part d'una administració pública, tinguem les responsabilitats que tinguem. La llei fa una feina molt, jo opino, molt potent en quant a un seguit de definicions que han de transcendir tot el que té a veure amb la política pública, més enllà també de la part de denúncies i sancions. Jo he escollit algunes i us les llegiré, també amb la idea de que en puguem reflexionar i que, tot i que aquest mitjà no ens permet tanta interacció com si ho féssim presencialment, o jo no us veig realment, estic parlant aquí i em veig a mi sola, no? Que pugueu, si us plau, generar una mica de debat o fins i tot preguntes o les vostres opinions a partir del que anem treballant ara. Per exemple, l'acció positiva. La llei defineix l'acció positiva com les diferències de tracte orientades a prevenir, eliminar i, si escau, compensar qualsevol forma de discriminació amb la seva dimensió col·lectiva o social que s'han d'aplicar mentre substitueixin les situacions de discriminació que les justifiquin. És a dir, aquesta llei, per primera vegada, de manera molt, molt clara, que no deixa lloc a interpretacions que siguin esbiaixades, ens diu que l'acció positiva és això, acció positiva, no parla de discriminació positiva. Llavors, jo us demano que, si us plau, no feu servir el concepte de discriminació positiva, perquè té una connotació negativa i no és aleatori, és a dir, té un sentit. Moltes persones, en dir discriminació positiva, el que pensen és que això és un guany o un benefici per a algú que li treu a algú altre. I el que genera és augmentar els prejudicis, els estereotips i el judici cap a certs col·lectius i grups. I no és així, perquè, a més, no hi ha evidència de que l'acció positiva li tregui ni serveis, ni recursos, ni béns a ningú. El que s'està fent és corregir una desigualtat que moltes vegades és històrica i estructural, corregir-la a través d'accions positives. I la pròpia llei, més endavant, explica que fer accions positives no es considera una discriminació. Per tant, jo us demano que per treballar cap a la ciutadania, per treballar bé, i per tant sentir-nos segures del que estem fent està ben fet, parlem sempre o d'acció afirmativa o d'acció positiva. Un altre concepte és el de coeducació, que és l'acció educativa que potencia la igualtat real d'oportunitats i l'eliminació de qualsevol mena de discriminació per raó d'orientació sexual, identitat de gènere o expressió de gènere. És un terme que s'ha treballat o que s'està treballant una mica més a l'àmbit d'educació, però no és exclusiu de l'àmbit d'educació. O sigui, aquest concepte que recull la llei ha d'anar també a tots els àmbits i a totes les unitats on treballem. Treballem a educació, estiguem a economia, a justícia o a tramitació, perquè la coeducació és un dels principis d'aquesta llei.
Una altra que hem escollit per posar aquí és la conducta o discurs d'odi, que promou, propaga, incita o justifica la intolerància, la discriminació i la violència cap a persones o grups que evidencien la diversitat de la condició humana. Tot i que aquesta llei no regula tot el que és l'àmbit penal i sabeu que la conducta i el discurs d'odi es sanciona a través de l'àmbit penal, l'incloem perquè aquesta llei realment significa un treball preventiu per tal de que el discurs d'odi no succeeixi. Si intervenim en aquesta etapa, en aquesta fase de la via administrativa, tindrem més possibilitats de que allò no vagi desenvolupant-se, creixi i faci més mal. Per això també hem de tenir en compte que tota la feina preventiva que fem aquí és una feina preventiva que té una incidència i una repercussió en què arribin menys casos, per exemple, a la justícia, no? A la justícia penal. I parlem de la definició de discriminació. Qualsevol distinció, exclusió, restricció o preferència basada en alguns dels motius a què fa referència l'article 1 que tingui per objecte o per resultat, anul·lar o menyscabar el reconeixement, el gaudi o l'exercici en condicions d'igualtat dels drets humans i les llibertats fonamentals de totes les persones, llevat que la mesura estigui objectivament justificada per una finalitat legítima i que els mitjans per aconseguir-la siguin apropiats o necessaris. I el que ens diu és que pot haver-hi diferents tipus de discriminació, directa, indirecta, per associació o error, o també es poden donar discriminacions múltiples. Ens parem un moment amb la discriminació directa, perquè penso que és molt interessant per entendre com la violència institucional es pot transmetre o es pot reproduir sense que en siguem conscients si no treballem de manera activa per identificar-la i erradicar-la. La discriminació indirecta es produeix quan una disposició, un criteri o una pràctica pretesament neutres són susceptibles de causar un perjudici major a una persona per alguns dels motius a què fa referència l'article 1, que, com recordeu, són els eixos de discriminació reconeguts amb aquesta llei. La discriminació indirecta s'ha treballat molt, potser, i és molt positiu, i encara queda molt per treballar, no? Amb tot el que té a veure amb la diversitat funcional, no? El fet de fer polítiques o projectes o actuacions genèriques, no? Sense tenir en compte algunes especificitats, fa que algunes persones que tenen una condició concreta doncs no hi puguin accedir de la mateixa manera, de manera més efectiva, no? Confonent la igualtat com que tothom som igual. Llavors, penso que tenim com un superrepte per poder identificar aquelles actuacions o aquelles dinàmiques, aquelles polítiques que, tot i ser neutres, és a dir, no? Per exemple, ningú, avui dia, ningú prohibeix, no? Com si passava anteriorment, doncs l'accés, per exemple, de les persones gitanes a les universitats. Ningú ho prohibeix, no? Però sabem que hi ha molt poques persones gitanes a la universitat. No sé si arriba al 0,1% o 0,01%. Llavors, la lectura d'això pot ser a les persones gitanes, no? I ho podem canviar també en persones socialitzades o persones migrades, tot i que puja una mica més la proporció a les persones gitanes, no els interessa anar a la universitat, no? Per què? Per la seva cultura, per no sé què. Això podria ser una lectura amb clau de política pública, i és mentida. Perquè si no analitzem quina situació ha tingut el poble gitano en quant a l'accés a béns i serveis públics històricament, estem fent una discriminació indirecta. Per això s'ha de tenir en compte, no? I si voleu podem posar més exemples després, eh? Discriminació múltiple, que la definició ens diu es produeix quan una persona pateix de forma agreujada o específica la discriminació com a conseqüència de la concurrència o la interacció de diversos motius de discriminació. I això també, després, valorar, per exemple, les infraccions i les possibles sancions, evidentment té més pes si la discriminació és múltiple o fins i tot interseccional. Hem inclòs també, per poder parlar amb vosaltres, la discriminació de segon ordre, perquè també és un concepte innovador, que seria el maltractament exercit contra persones o grups de persones pel fet de defensar persones o grups discriminats. Darrerament, el que ens trobem és que molta gent que defensa a col·lectius o a grups amb dificultats també reben represàlies. I això fa que molta gent que podria defensar, no? I que podria, per tant, si tornem a l'àmbit de l'administració on ens trobem, no? I que ens toca garantir drets humans, que podríem garantir aquests drets humans, no ho fem per por al que pugui passar després, no? A les repercussions o a les represàlies. De fet, actualment hi ha una directiva europea que
obliga, a més als estats, a fer legislació nacional per tal de fer una llei per protegir a qui protegeix o a qui denuncia. Llavors, i això està, ara jo diria que està a Madrid en la fase de participació. És a dir, és molt important tenir en compte que perquè la gent que pot fer-ho pugui defensar, aquesta gent també no ha de ser discriminada. Discriminació per associació també és interessant perquè és una cosa que passa, no? Quan ens diuen, no, és que aquesta gent es queixa, no? I si tothom som iguals i mireu el que passa. O sigui, la discriminació per associació és aquella que es produeix quan una persona o el grup al qual se l'associa és objecte de discriminació, sigui real o atribuïda, com a conseqüència de la seva relació amb una persona o un grup per alguns dels motius a què fa referència l'article 1. La setmana passada just estava amb una companya que m'explicava, ella ara és professora a la universitat, però fa anys va treballar amb una entitat gitana. Us poso exemples d'aquest món perquè és també del que més tinc, és la meva experiència. Llavors, ella no és gitana, és una noia palla, però com que en aquell moment era treballadora social i s'anava amb els grups de dones amb els que treballava, acabaven anant amb elles, per exemple, a comprar. I ella va viure, acabaven associant que ella també era gitana, llavors la paraven també, l'aturaven als centres comercials i mai s'hagués imaginat que això que moltes vegades es diu fos real, perquè fins i tot ella ho patia perquè l'associaven, no? I la feien passar per gitana. Imagineu-vos fins a on arriba, no? la capacitat de discriminació. Vale, ens parem un moment ara amb la perspectiva interseccional, que com a tal, com a concepte, no està dins del marc conceptual, del llistat on, si heu pogut veure la llei, que us enviarem a posteriori d'aquesta formació, a la part de conceptes, però que sí que l'article 22.2 en parla. I diu, quan es parla, a més, dels principis que han de regir les administracions públiques. Mesures de protecció contra la discriminació. Les administracions públiques han d'establir mesures específiques per abordar tots els casos de discriminació, i en especial les adreçades a persones afectades per discriminació múltiple, que es poden concretar amb mesures d'acció positiva aplicades des de la perspectiva interseccional, de manera que tinguin en compte la concurrència de les diferents causes de discriminació. Per tant, la perspectiva interseccional, i aquest tros que us llegeixo ara, l'he agafat precisament de cursos que es fan des de l'Escola d'Administració Pública, per tant, potser ja coneixeu del que us estem parlant. És una manera de mirar i d'entendre les desigualtats que va molt més enllà de la classificació de les persones segons una de les seves característiques, no? O una de les característiques que la representen. Per què? Per tal d'evitar simplificacions, biaixos i exclusions. I permet fer visibles, analitzar i abordar situacions de desigualtat d'una manera molt més integral, tenint en compte que els eixos de desigualtat actuen de forma interrelacionada. I, a més, això ara mateix ens ho estem trobant amb les denúncies que ens arriben. Normalment, després passarem a parlar de la denúncia, la gent que ens està denunciant i ens arriba no agafa un sol eix, són diversos eixos. Llavors, no és que sigui una persona que s'hagi d'atendre com a LGTBI o com a persona racialitzada o com a diversitat funcional. Vull dir que moltes vegades totes aquestes especificitats actuen de manera conjunta, perquè la personalitat de la persona no són diverses, no? Per tant, és una mirada, la perspectiva interseccional, és una mirada que ens ajuda a entendre millor les persones, no? Les seves necessitats i els problemes per tal de buscar les solucions més adients des de l'administració pública. Seguim amb algunes definicions que també ens poden ajudar a entendre com és important aquesta estratègia d'intervenció, no? En polítiques públiques en quant a la igualtat de tracte i la no discriminació per erradicar la violència institucional. Per exemple, ordre, inducció, instrucció o recomanació de discriminar. Qualsevol instrucció o conducta similar duta a terme per una autoritat, un òrgan o un superior jeràrquic que impliqui una discriminació per qualsevol dels motius a què fa referència l'article 1. Aquesta és molt invisible perquè no sortirà mai publicada amb una ordre, no? D'un departament, amb una instrucció, amb una llei, avui dia, però sabem que sí que existeixen en informes que queden dins de l'administració, amb criteris que pot passar un CAP o fins i tot una persona tècnica i que acaba arribant, no? I acaba afectant a les persones. Llavors, serà molt difícil de demostrar-ho, però això sabem que passa dins de l'administració. I això és simplement per compartir amb vosaltres que això és il·legal. No ho podem fer. No ho podem fer.
i si hi ha situacions, en cada cas, hem d'entrar en cada cas. Que un cas, una situació, hagi anat malament per A, B o C, no implica que amb una persona que sigui similar a la d'aquell cas sigui igual i que això ens generi com una cultura, no? Com un criteri de fer igual amb totes. I això, lamentablement, l'administració avui dia encara ho fa. A mi m'agrada molt la definició d'antigitanisme, primer perquè aquesta és la primera llei que el reconeix i penseu que amb 600 anys, no? I amb més de 250 lleis fetes en contra, no? Per acabar amb les persones gitanes, no? Que sabeu que van arribar fa 600 anys a Catalunya, doncs és la primera vegada que la llei no només deixa de discriminar, sinó que de manera activa, no? El que diu és que no hem de discriminar. I també perquè l'antigitanisme és una forma específica de racisme social i institucional, per tant, reconeix que no només és un tema de prejudicis que entre les persones tinguem, sinó que les institucions també són racistes envers el poble gitano, que es dona d'una manera particularment persistent, violenta, recurrent i banalitzada. Per tant, totes les estratègies que tinguem per erradicar l'antigitanisme ens serviran per acabar amb el racisme institucional, amb el racisme amb les persones que, tot i tenir DNI i per tant sent catalanes, no? Amb totes les ets i uts, continuen rebent aturades per part de la seguretat, els continuen perseguint, no? Per tant, penso que és molt interessant també que puguem pensar què podem fer per erradicar totes les situacions de racisme institucional. També la victimització secundària, que lamentablement, encara que no tenim, que som conscients del que significa, la continuem aplicant en les administracions, no? És aquell maltractament addicional exercit contra persones que es troben amb alguns dels supòsits de discriminació, assetjament, represàlia o intolerància, com a conseqüència directa o indirecta dels dèficits, les duplicitats o les fragmentacions de les intervencions dutes a terme pels organismes responsables i també per les actuacions d'altres agents implicats. Sabem, per exemple, que la victimització secundària es redueix si s'aplica l'enfocament interseccional. No fem repetir a la gent moltes vegades el mateix. No les tractem des d'un punt de vista econòmic avui i l'enviem al departament després que treballa el tema educatiu, sinó que l'atenció s'ha de fer de manera més integral, no? Perquè dèiem abans que les persones no són una cosa, no? Jo no soc dona, no soc gitana i no soc de classe treballadora, sinó que soc tota l'hora. Per tant, és superimportant aquesta estratègia que us deia abans com a administració per erradicar la violència institucional. Jo he portat aquí el concepte de violència institucional que no està recollit tal qual a la llei, però us el comparteixo perquè jo entenc que amb tot aquest marc conceptual que genera sí que el reconeix. És la violència simbòlica o d'altre tipus exercida per agents governamentals, jurídics i funcionariat en compliment de les seves funcions, incloent normes, protocols, pràctiques i privacions en regiment d'una o més persones i es caracteritza per l'ús de poder per causar dany i reforçar els mecanismes establerts de dominació. Aquí vull dir que no és que això ho fem perquè siguem males persones. De fet, la majoria de gent que treballa a l'administració i que està a la funció pública, jo soc funcionària, per exemple, ho fem perquè tenim una vocació de servei, una vocació d'atendre la ciutadania, no? Però és cert que amb tota la situació de discriminació històrica, no? I desigualtat estructural, que ja hi és de manera automàtica amb les institucions, o fem un treball, no? Per identificar aquests mecanismes o, sense adonar-nos, els reproduïm. L'exemple que em ve més al cap ara mateix i més senzill, perquè hi ha com molta més sensibilització avui dia, és el tema del masclisme, no? O sigui, fa 20 anys era impensable que tothom, no, tingués aquest nivell, o sigui, el meu fill de 7 anys sap el que és el masclisme, sap el que és el feminisme, no? I quan surten, veu vídeos on te surten noies amb poca roba i nois vestits amb vídeos de música, diu, mama, això és sexisme. I té 7 anys. Per què? Perquè es treballa a l'escola, s'ho diuen, aquests insults. El que vull dir que el nivell que hem arribat ens permet identificar això també dins de l'administració i, per tant, ho aturem. Doncs hem de fer el mateix amb les diferents discriminacions perquè, si no, el que estem fent és reproduir, encara que sigui sense voler, automàticament, inconscientment, o sigui, no amb mala hòstia, diguem-ne, però el que estem fent és reproduir aquesta violència institucional. Vaig a parar un moment per mirar l'hora. Vale. Encara ens queda una hora. No sé si... Com que ara entraríem amb els àmbits. No sé si parar un moment i mirar preguntes, perquè ara entraríem amb els àmbits d'aplicació.
i el xat i tens diverses intervencions i diverses preguntes. Doncs deixo un moment de compartir. Vale. I anem a mirar. Vale. Les vaig llegint jo mateixa, per exemple? Sí, mentre estaves presentant hem anat llançant al xat diverses preguntes perquè la gent pogués fer diferents intervencions i reflexions i la gent ha anat contestant aquí. Vale, a la part de preguntes, eh? Vale. Exacte. Me parece súper interesante que incluya la discriminación en el aspecto físico. Creo que hoy en día es algo súper interesante. Gracias, Mari Carmen Meranguer. Doncs Mari Carmen, pensa a més que fa un mes ens va arribar, de fet va ser la primera, jo diria que va ser la primera denúncia que va arribar a partir del formulari, que també ara us explicarem, i és una denúncia d'una noia, d'una persona que denuncia que en una botiga de roba, en concret, doncs no troba roba de la teva talla, malgrat fer ella una talla 38, no? Una 38 genèrica, i que és un tipus de roba doncs, molt, molt sexualitzada, tot i ser com no especifica, vull dir que és com per adolescents també, i estem amb la fase de diligències prèvies i segurament, no, quan acabem de fer aquesta fase i estem acabant els informes, segurament obrirem un expedient sancionador. Llavors, realment és una situació que afecta molt, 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 especialment a les dones, a les dones potser en tota la nostra edat, no? Abans, vull dir, nenes petites, no, que ja no volen posar-se pantalons curts quan arriba el bon temps perquè tenen pèl, que no és ni pèl, vull dir que és en els seus hàbits alimentaris, no? Prèvia a un trastorn, perquè volen assemblar-se, no? als maniquís i a les models que surten per la tele, no? Perquè no hi ha diversitat de cossos, no? És a dir, i al llarg de tota la nostra vida, no? Les dones estem pendents de com ens vestim, de com ens, no? De quan pesem. Llavors, jo també estic molt d'acord que és molt, molt innovador. I també afecta els nens. O sigui, avui dia, gordo és un insult en nens petits. Gordo. Llavors, el nen o la nena que li diuen, però també el nen, ho viu com que no és vàlid, com que no és suficientment bo. I això amb edats que encara s'estan construint l'autoestima. Vull dir que aquest nen de 7 anys que li diuen gordo en un partit de futbol i que, a més, no està gordo, no? Però és diferent, doncs... Hi ha moltes preguntes, vale, que n'he parat. Bueno, és que jo també estic com molt... molt... Bueno, seguim. La Mireia Nogués. La llei pot intentar aconseguir aquest treball horitzontal, transversal, interseccional, més enllà dels serveis en el que estem escrites, amb l'objectiu comú de la igualtat real entre les persones, totalment. El que hem de tenir clar és que tothom tenim un paper amb aquesta llei, tothom. Estiguem on estiguem, i també la ciutadania, evidentment. Però l'administració tenim una responsabilitat, tenim com un pas més enllà. Preveu aquesta llei el treball en les escoles per tal d'educar amb els infants amb la no discriminació des de ben petits? Sí, de fet, si mireu la llei, que com us deia, us l'enviarem PDF, també us l'enviarem, l'apartat d'educació és el més ampli. Jo ara he recollit algun, però és el que hi ha més actuacions previstes en quant a política pública. Es fa distinció a la llei d'aquelles conductes susceptibles de ser considerades discriminatòries per algun dels eixos dels esmentats, entre aquelles contra les posicions de privilegi o opressió. Per exemple, ideologia status quo versus ideologies dissidents o religió prevalent. Jo, Ares, vull dir, és com una pregunta superconcreta. Si vols, no sé si me la puc guardar. Bueno, ara no sé com fer-ho. Aquesta distinció tan concreta, evidentment, no la llei, però no la fa la llei. Vull dir, la llei és com és una norma general, però sí que l'haurem de fer nosaltres, evidentment, no? I com que hem de tenir, a més, aquesta perspectiva interseccional que ens diu que l'hem de tenir, doncs, quan haguem d'analitzar, no?, i ponderar, ho haurem de tenir en compte. Ja era hora que es tractin aquests temes des de la pròpia administració. L'Alba Felip. Ens ajudarà a totes, ja que és molt important poder lluitar contra la discriminació i la desigualtat. Ens ajudarà a poder lluitar contra la discriminació. Totalment d'acord, Alba. Potser no és objecte d'aquesta presentació, però m'agradaria molt entendre aquest exemple del per què les persones gitanes no accedeixen a la universitat. Realment no és l'objecte, no vull centrar-me, a més, si no després et direu, mira, aquesta com és gitana, només parla dels gitanos. Però el que sí que us puc dir és que com aquestes situacions de discriminació indirecta, n'hi ha moltíssimes, però no en som conscients, sobretot si ocupem, no? si no som part, no?, d'aquest col·lectiu que sí que les pateix. No? Em sap greu no poder entrar, que si no després em renyaran. Sortir de l'anonimat com a professional, m'encanta. Núria Planella, això que dius,
m'encanta. O sigui, és que no som persones anònimes, tenim una vida, tenim un nom, no? I per tant tenim també una repercussió. No sé si les podré llegir totes, però les segueixo llegint perquè com que no les veia tothom, penso que és interessant compartir el que esteu dient. La Isabel Sobrino ens diu: la meva tasca té a veure amb l'acompanyament de startups. Uau! Crec que l'aplicació de la llei és interessant en el meu àmbit per posar en valor la inclusió de qualsevol persona en aquest àmbit. Això és un poc molt petit, espera. Que a priori s'apropen alguns perfils concrets de persones. Doncs sí, i penseu que aquesta llei també regula l'àmbit privat, per tant, l'àmbit de les empreses, i haurem de fer un treball, potser, no? Ara estic dient hipòtesis, però com que hem de fer un pla més quadrianal, acaben fent plans, no? Igual que es van fer els plans d'igualtat, no? Però amb efectivitat en quant a la no discriminació, és a dir, que les empreses també facin una feina proactiva per dir què estan fent per la igualtat de tracte i què estan fent per no discriminar. Trobo que el fet de contemplar la discriminació de segon ordre és important i encara dota de més importància aquesta llei, que ja ho és, però sembla que ampliar la protecció a aquest segon ordre reflexa encara més la situació real i quotidiana. Doncs molt d'acord amb aquesta valoració. Vale. Aprofitar sinergies entre professionals, la Núria Planella, i potenciar el sentit de pertinença a un col·lectiu professional, professió. Perfecte. El Francesc Jiménez, bon dia. Resposta a la pregunta dels assistents des de Vilafant. Entenc que pel fet que es tipifiqui la discriminació per segon ordre pot ajudar a que la gent intervingui directament per impedir o no deixar sola a la víctima. Una situació de discriminació directa, perquè també protegeix a la tercera persona que pugui intervenir i, per tant, tenir menys por de represàlia o agressió per intervenir quan està presenciant una discriminació. És tal qual. És cert que el fet de recollir, no?, de recollir aquesta forma de discriminació ens ha de fer a totes nosaltres, però especialment en quant a les sancions, el donar garanties de que no hi haurà aquestes represàlies. I també és cert que el com donar garanties no està concretat. Com us deia, hi ha una llei orgànica que està en marxa com a projecte de llei al govern de Madrid. Però està clar que han detectat que molta gent no protegeix per por a les represàlies. Vull dir que ja aquest reconeixement ens fa identificar aquesta situació i, per tant, poder treballar per erradicar-la. Moltes gràcies, Francesc. Per què no està recollida la violència institucional? Això com a tal, o sigui, no està recollida com a concepte, amb l'apartat de conceptes, jo el trobo a faltar. Penseu que fer una llei és... procediments específics. La violència... No és el concepte, però sí que... Mira, la Susana Villacampa, que la tinc aquí al costat, em diu que no està recollida com a concepte, però sí que amb el que significa violència institucional sí que està recollida, per exemple, en l'article 50. Gràcies. Reflexió. A banda de les sancions, per exemple, en el cas que heu explicat de discriminació per imatge, comerços, cosificació, etc., és també molt important que es faci públic que hi ha sanció. Fa molt pedagogia que se'n parli, tant o més que la mateixa sanció. Per tant, cal una molt bona política comunicativa que acompanyi les sancions, etc. Si pot ser de manera pedagògica, basant-se en explicar el patiment que provoca. Totalment d'acord, Francesc. De fet, jo diria que la consellera pel 8 de març va comunicar això. També penseu que som un departament de nova creació, vull dir que encara som com les germanes petites i hem d'anar creixent, i que tot aquest primer any nosaltres des de l'organisme el que hem de fer és moltíssima difusió i comunicació, a part de mitjans, xarxes, no?, i campanyes, hem d'anar a les ciutats, als barris, per explicar a la gent el que estem fent, la gent que ho està patint. Però és super, vull dir que és una molt bona reflexió que compartim amb tu. La Georgina Carbó ens diu: tinc esperança que aquesta llei ens doni el marc legal i ens ajudi a poder fer veure els nostres llocs de treball, que l'administració la formen persones, que som un reflex de la societat a la que hem de servir i que amb accions que poden semblar fins i tot petites podem proporcionar protecció, respecte i descans a totes les persones a les que hi treballem i a les que tenem. Moltes gràcies per aquesta reflexió, perquè a vegades, si no, també podem generar una idea de que aquesta llei és com per la ciutadania, no?, i no per nosaltres, vull dir, també som persones nosaltres, no? Jo afegia amb el que dius que som un reflex de la societat, és cert, però no som un reflex de tota la societat, no? I que, per exemple, a l'apartat d'ocupació, que ara si en parlem, en quant a funció pública, hi ha també l'objectiu de diversificar l'administració i per tal que aquesta sigui realment el reflex de la societat que tenim. Per tant, és una tendència, no?, que anem incorporant. Moltes gràcies, Georgina, per aquesta reflexió. La Pilar Martos diu: la llei em sembla genial, la feina feta, tot el que recull, i especialment en referència a l'administració. El meu dubte, com fem perquè
les administracions públiques aprenguin que l'administració pública obligui a tot el seu personal a formar-se en aquests àmbits tan necessaris per al servei d'atenció a tota la ciutadania. Aquí són moltes persones, però el que m'agradaria és que tothom, no només les persones que estem més sensibilitzades, sinó precisament la resta. Tota la raó, Pilar, o sigui, de fet, la llei ja diu que és obligatòria la formació, però sabeu que hi ha lleis de primera i de segona, no? És a dir, jo sempre poso l'exemple de la llei del tabac, que avui dia ningú fuma als espais, no interns, o de la llei de riscos laborals, que organitza tot un equip i una estructura i s'aplica. I aquesta llei hauria de ser el mateix. La llei ja diu que tothom ens hem de formar i que és obligatori. A més, et diu tota la funció pública i quins col·lectius. Llavors, nosaltres haurem de fer tota una feina pedagògica per anar amb la llei a la mà, però alhora per convèncer, no?, a les administracions, a totes les administracions, perquè no només, no?, us formeu qui ja teniu ganes, no?, no?, i esteu més sensibilitzades, sinó que arribi a tothom. Vull dir que és super d'acord i estamos en ello. La Mercè Rocamora ens diu si hi ha prevista alguna campanya publicitària a les xarxes socials, que és on es produeixen més discriminacions perquè hi ha menys regulació legal. Sí, de fet, està prevista també per aquest any, segurament per la tardor, però sí. La Judit Font, hi ha una dificultat privatòria en els casos de discriminació. A més, cal que l'administració acompanyi les persones vulnerades que sovint no denuncien per post-normalització. Clar, nosaltres som un equip petit ara, però i després també la Susana Villacampa us explicarà una mica més com hem organitzat el circuit d'atenció, però la clau és l'acompanyament a les víctimes, aquesta atenció integral i efectiva i aquesta feina per realment que no se sentin soles, que no ens tinguin por i que sentin que realment treballem per elles. No? Vull dir que moltes gràcies també per la reflexió, Judit. La Laura Gómez diu... Es preveu acompanyar aquesta llei amb publicitat i difusió als mitjans de comunicació? Sí. Els vídeos dinàmics en dibuixos ajuden a entendre-ho? Sí. Ho tenim en compte i gràcies per l'aportació, Laura. Vull dir que ha de ser com una cosa, a més, tenim pensat de diferents públics, com coses més curtes, més grans, per passar per xarxes, per mòbil. La Pilar Martos. El tema de la coeducació als centres educatius continua sent molt arbitrari. Queda en mans de l'equip directiu dels centres com es treballa o si s'inclou en els seus projectes. Estic d'acord amb tu, la veritat és que estic totalment d'acord, almenys amb el que jo conec. I a més, és que la coeducació no hauria de quedar-se només amb els centres educatius, sinó que hauria d'anar tot arreu. Però també el nostre departament, Igualtat i Feminismes, està també treballant perquè això no sigui un tema arbitrari, no? Sinó que sigui un tema que es treballi de manera estructural per revertir el masclisme i també tot el patiment que generen amb les criatures quan hi ha situacions de discriminació. Perquè la coeducació és un instrument també per acabar amb la discriminació. La Blanca Nualart diu, creieu que podríeu recollir les preguntes i les respostes interessants que s'estan donant en aquesta jornada i elaborar un document de facts? Perfecte. Blanca, moltes gràcies. Així ho farem, suposo que ho podem fer. No sé si, com que hi ha la Helen o la Cari, i si no amb els companys de l'escola, però em sembla una superbona idea. Gràcies, Blanca. La Mònica diu, crec que ens queda molta feina a fer. Així ho veig cada dia en el departament que treballo, serveis socials. Serveis socials. Jo, per dir-vos, o sigui, jo vinc d'11 anys amb una EAIA. Vull dir que hi ha moltíssima feina a fer, però el que tinc clar és que la feina que fem, especialment a l'educació, als serveis socials, a l'àmbit de salut, té unes repercussions molt potents en el dia a dia de la gent. Vull dir que jo estic, com a mínim, molt, molt engrescada en poder fer aquesta feina i aquesta llei ens dona instruments. Moltes gràcies, Mònica. L'Encarna Sánchez diu, amb la llei es pot lluitar contra la discriminació laboral també, és a dir, contra el mobbing o els centres de treball. Això és que és molt específic, com que us explicarà millor la Susana, que és jurista, però sí, la resposta sí, però sí, no només la llei, sinó que ja hi ha altres normatives que també lluiten contra això, però sí. La Judit Font, de nou, a banda de casos de discriminació de cas individual, haurien de preveure el treball a nivell d'anàlisi de les pròpies... Ara tornes a perdre. Polítiques públiques, com generem mecanismes institucionals de discriminació, accés a passaport, a recursos públics, digitalització, fractura, atenció ciutadana. Judit, perquè sé qui és la Judit i sé que està a l'Ajuntament de Girona, però una part interessant de la llei és que el tema del cas o de les denúncies, que tenim la competència però que els ajuntaments la poden demanar, és només una part de la llei i és una part molt petita. La resta és pura política pública i això cada administració pot adaptar-la a la seva competència. Tant els consells comarcals com els ajuntaments, siguin ajuntaments petits o ajuntaments grans. És a dir, és una llei per tothom. Tothom, o sigui, nosaltres el que pretenem amb aquestes formacions és que tothom, cada administració pública, vegi què fa
com aplica aquesta llei des de les seves competències. Per tant, tens tota la... Vull dir que estic super d'acord amb el que dius. La Luz Palacios. Jo treballo en l'àmbit de polítiques d'ocupació i constantment em trobo amb aspectes o criteris que considero discriminatoris, però que com es troben en la normativa es deixen de costat. Molt interessant. Entenc que pots parlar, per exemple, de discriminació indirecta. Me n'alegra molt que aquesta llei obri la possibilitat de portar amb la denúncia i transformació en aquests temes. Després compartim el canal de denúncia també per compartir-lo i que el feu servir realment. L'Armando Méndez. Penseu que la llei pot arribar a ser utilitzada per ideologies discriminatòries, extrema dreta, etc., per presentar-se com a víctimes davant d'accions ciutadanes en contra de les mateixes? En el cas dels delictes d'odi, passa molt sovint. Jo penso que això ho faran. Vull dir, aquesta gent ho farà. Però realment és una llei que el que lluita és contra el contrari. Vull dir que contra la gent d'extrema dreta, especialment, no?, amb tota la simbologia més nazi o feixista. Vull dir que és un instrument també per lluitar contra això, a nivell fins i tot de simbologia, insults, etc. Però aquesta gent, doncs, bueno, tenen també la seva pròpia guerra i aquesta llei segur que avui dia no s'hagués aprovat al nostre Parlament. No s'hagués aprovat de la mateixa manera com es va aprovar amb l'anterior legislatura, perquè tenim el Parlament a l'extrema dreta. Això és una realitat. El Francesc Jiménez pregunta, sé que sonarà estrany, però quan explico a companys i companyes l'obligació, o sigui, el deure que tenim les treballadores públiques a intervenir si presenciem un cas de discriminació, gràcies, Francesc, per fer-ho, pregunten si és només mentre treballen o també quan estan fora de l'horari. Molt bona pregunta. Val a dir que el dubte no el tenen quan és un cas de maltracte infantil o violència de gènere perquè ja se senten interpel·lades com a ciutadania. Tu fas la pregunta, tu fas la resposta. El nivell de consciència té molt a veure amb com actuem. Per tant, evidentment, si avui dia ningú es queda parat al metro quan hi ha una agressió a una dona i fa 20 anys això no era així, o quan veus una criatura sola pel carrer, el que fas automàticament és trucar a la Guàrdia Urbana o a la policia, no?, perquè la vinguin a recollir, doncs és el mateix. Vull dir que gràcies. Vull mirar quantes queden per veure si les puc preguntar, o sigui, seguir, i llavors seguiríem, que no em queda molt. La Núria. Caldria alertadors dins de les mateixes unitats on s'atenen persones susceptibles de discriminació? Alertadors. Alertadors. Són totes. Clar, jo, alertadors, a part de que la paraula me genera una mica com no me fa sentir molt segura, no? Però més que alertadors és que cada una de nosaltres, dins de la seva funció, dins del seu lloc de treball, amb la categoria que sigui, cada una de nosaltres hem de poder ser persones sensibilitzades i que puguem donar resposta dins de les nostres competències a una situació de discriminació. Per exemple, amb les formacions que hem començat amb les UACs, les persones que estan en primera línia són amb un perfil d'informadores, no?, o de recepcionistes. Doncs aquestes persones han de tenir un mínim per saber dirimir quan és una discriminació i com, per exemple, orientar aquella persona i informar-la a què ha de fer. I, evidentment, si és més profund, doncs dir-li que vingui, no?, que faci la denúncia o que ens truqui. Per tant, jo no sé, no m'imagino amb això que dius, Núria, però el que sí que penso és que és per tothom. Vull dir, no hi ha un perfil específic que serveixi com de suposo que, no?, com de semàfor, sinó que tothom hem de poder fer-ho això. Evidentment, després, cada unitat, vosaltres, doncs, amb això que estem generant, podeu organitzar-vos amb les funcions de cadascú, no? O si es creen, per exemple, amb alguns ajuntaments que sí que som conscients que estan bastant avançats en voler, per exemple, implementar oficines d'igualtat de tracte, no discriminació, llavors allà poden organitzar, doncs, un equip de treball que faci una cosa o un servei o una unitat. Però jo penso que això és per tothom. Una gran discriminació, la Maria Rosa Saez, una gran discriminació la comporta la manca de coneixements TIC de gran part de la població davant l'administració electrònica. Totalment d'acord. És com molt incongruent tot l'esforç que estem fent l'administració, no?, en quant a l'administració electrònica, l'obligació de relacionar-nos digitalment i alhora la manca tant d'accés com de coneixement que tenen molts col·lectius i alguns molt, vull dir, com, no?, com comentava abans la secretària, per exemple, la gent gran, no només amb l'administració, sinó amb tot el món bancari, que és terrible, i hem de començar a escurçar realment aquesta distància, vull dir, que tenim pendent anar parlant amb ells, no?, i què vols que et digui? Potser alguna sanció doncs serveix també per generar una mica de consciència, no?, amb el que algun company deia abans també. Vull dir que és una bona diagnosi. L'Alexandra Solà, com encaixa el reservat el dret d'admissió d'alguns establiments quan una... És que això es mou cada cop que previst a l'article 3 de la llei és l'aspecte físic o endometari. Està per sobre. O sigui, el que no es pot és no deixar entrar algú per el seu aspecte físic. I, en tot cas, haurien d'entrar en cada cas, no?
Crec que hi ha una llei, a més d'accessibilitat, que a més crec que sanciona interiors. I simplement dir-vos, per exemple, que amb el treball que hem fet, que també us explicaré ara, perquè ara pararé i seguiré parlant i en tot cas després seguim. M'encanta que estigueu preguntant i tant de bo us pogués veure les cares, vull dir que espero que la propera sigui una cosa com més interactiva. Doncs hem treballat molt amb interiors, no? amb la unitat que de fet s'encarrega d'aquest tema per treballar el reglament nostre de sancionador, perquè tenen molta experiència. Les barreres arquitectòniques també són una manera de discriminar totalment, d'acord? Es preveu eliminar totes les que existeixen encara, sobretot el transport públic. Sabeu que ja hi ha normativa específica, que és potser de la que està més avançada, tot i que encara queden barreres, com dius. I, de fet, treballem conjuntament en drets socials en quant a les denúncies, perquè hi ha una part de la sanció que l'hem de fer nosaltres. Amb la discriminació dins de la pròpia administració, quines eren les reals i mesures pren l'administració? Clar, el que tenim clar és que nosaltres, la llei el que ens diu és que quan la situació de discriminació es dona dins de la pròpia administració, hem de prioritzar molt la mediació. Crec que també amb aquest tema després ho podrà portar molt millor que jo la Susana. Llavors, aquí l'objectiu no és només resoldre el cas concret, que s'ha de resoldre, sinó és que això no torni a passar, no? I que a més serveixi com a exemple i com a model per anar extenent. Perquè hi ha situacions de discriminació a dins de l'administració. Això és real. La Maria Cors. Serà un repte que les administracions sectoritzades trobem estratègies per oferir atenció integral i en perspectiva interseccional, totalment d'acord, mentre els reglaments i els recursos, serveis i equips seguim sectoritzats. Doncs sí, pot ser una oportunitat compartir les estratègies que es desenvolupin al territori. Doncs mira, ens estàs donant idees també de properes trobades i jornades, perquè l'administració està organitzada d'una manera que és anti-interseccional, vull dir que realment és un bon diagnòstic també. I l'Helena, ja és l'última i seguiré, d'acord? ¿Vale? En relació a les persones en situació administrativa regular, si fins ara aquesta situació de vulnerabilitat és la causa perquè no es denuncien actuacions discriminatòries, com la llei pot protegir aquest col·lectiu? I en relació a les accions discriminatòries realitzades des dels mateixos cossos de policia, el col·lectiu, com es preveu treballar-hi? Bueno, és clau també aquesta pregunta, aquestes preguntes que fas. Pensa que un dels eixos de discriminació reconeguts, per tant, diguem-ne que és il·legal discriminar per situació administrativa regular, però clar, tenim una llei d'estrangeria que ja és racista, d'entrada, o sigui, i que a més està per sobre, no?, en el nivell, vull dir que tenim també aquesta dificultat. Però nosaltres, de fet, estem treballant per fer el protocol d'atenció a víctimes i el que farem, evidentment, és protegir molt més a les persones que tenen, vull dir, que estan en més risc. I aquestes persones, evidentment, són les persones en situació administrativa regular. Això és el que puc dir i és un gran repte que tenim per davant nosaltres, realment, amb les competències que tenim com a govern de la Generalitat. Vale, ho minimitzo i torno a compartir. Però tenim temps, vull dir que ja hem previst una mica la sessió per poder parlar d'aquesta manera, no? Que és així com en... A veure... Estàvem ara, si no m'equivoco, als àmbits d'aplicació material. És a dir, en quins àmbits nosaltres hem d'aplicar, no?, tots els preceptes que ens diu aquesta llei. I penseu que jo no tocaré res ni de sancions ni de denúncies, que això ho farà la meva companya. Si mireu la llei, n'hi ha molts, que això sí que surt més o menys a totes les lleis, no? Ocupació i funció pública, negociació col·lectiva, organitzacions polítiques sindicals, espais de participació política, educació, no? Com us deia abans, que jo crec que és dels més grans, salut, serveis socials, atenció a infants, adolescents, joves, gent gran i persones amb discapacitat, habitatge, establiments i espais oberts al públic, mitjans de comunicació social i societat de la informació, cultura, esport, llibertat religiosa, administració de justícia i cossos i forces de seguretat. És a dir, aquests són els àmbits d'aplicació de la llei. Això què vol dir? Ja, si entrem, o si entréssim ara a llegir cada àmbit, que no ho farem, però cada àmbit veureu que a vegades en cada àmbit parla de el departament competent a, llavors es refereix a un departament del govern, o la majoria de vegades parla de les administracions públiques. Això vol dir que qualsevol administració pública que tingui alguna competència, per mínima que sigui, en algun d'aquests àmbits, ha de fer política pública seguint els criteris i les propostes que marquen aquests àmbits. I que ja us dic, són molt, molt, molt amplis.
Jo aquí he agafat alguns, com per no fer-me tampoc molt pesada, però els podem comentar. Per exemple, a ocupació i funció pública, que és el primer, diu, algo tan senzill com les administracions públiques han d'establir polítiques d'acció positiva, que ja hem vist el que són, per corregir i reparar la situació de desigualtat estructural. Algo tan curtet és tan potent, perquè aquí el que s'està dient és, un, reconeixem que la desigualtat que hi ha és estructural. I si és estructural, és sistèmica i és quelcom molt gros. I l'única manera de revertir aquesta desigualtat que genera discriminació en moltes persones, no un grup de persones, en moltes persones diferents, l'única manera de revertir aquesta desigualtat estructural és a través de polítiques d'acció positiva que el que han de fer és o compensar o reparar, no? O corregir aquesta desigualtat estructural. Per qui? Doncs per tots els col·lectius, per tots els grups i les persones en funció, torno a l'article 1, dels diferents eixos de discriminació reconeguts. Per mi això és revolucionari. És revolucionari, perquè no es podrà qüestionar tot això que es fa. Això es fa per aquest grup, aquests ens prenen no sé què, aquest... No, no, això és per tothom. Això és per tothom perquè el que fa és buscar, no? Té la finalitat de corregir una desigualtat estructural que es va reproduint dia a dia. Per tant, això interpel·la directament, evidentment, el Departament d'Empresa i Treball, però no només. Interpel·la la funció pública i com està organitzada tota la funció pública. Per exemple, què diem del fet de que les persones que no tinguin DNI no puguin accedir a la funció pública? És terrible. És terrible. Interpel·la també els ajuntaments i els ens locals en tot el que té a veure amb la política d'ocupació a nivell local. Llavors, ja trobareu, no? És l'article 6 de la llei, que hi ha moltes més actuacions, però simplement aquesta, que és com el primer punt que té, penso que és molt potent per donar-li la volta i per revertir aquesta situació que el que genera és doncs, que hi hagi moltes persones amb bosses de pobresa, amb atur, no? Que els hi costi arribar, que no passen, no? Ja no és el sostre de vidre, és el primer esgraó. No? Que no hi arribem. En educació, com us deia, que és l'article 10, si mesurem la quantitat de paraules, diguem-ne, que ja és la que té més, vull dir que hi ha moltes actuacions, tant de departament, no, del departament competent, també com de les administracions. Parla de moltes coses. Jo he escollit aquesta, també per compartir-la amb vosaltres, diu, el departament competent en matèria educativa ha d'establir mesures específiques, però en perspectiva interseccional. Que sigui específica no vol dir que no sigui interseccional. Per garantir la permanència en el sistema educatiu de les persones menors pertanyents a minories ètniques. Ha d'evitar la segregació educativa i ha de formar adequadament el professorat docent i no docent per garantir l'igualtat real i efectiva i la no discriminació. Per tant, acció positiva. Aquí hi ha una part de resposta de la persona que abans deia això de la Universitat del Poble Gitano. O sigui, amb aquest redactat, aquesta llei està reconeguent diverses coses. Un, que existeix la segregació educativa i que és estructural. I què fa la segregació educativa? És la causa de que hi hagi menys èxit educatiu en alguns grups que, a més, sempre formen part de minories. Bàsicament, persones gitanes i persones racialitzades o persones migrades, infants. I ens estem referint a nens i nenes, adolescents i adolescents. Llavors, ja ho està reconeixent. Ja no hem d'entrar a discutir si no. Això és un fet. Llavors, què ha de fer? Doncs des de l'educació s'han d'establir mesures específiques per a aquests col·lectius per revertir aquesta situació de segregació que és estructural. Com? De diferents maneres, una d'elles formant i diu adequadament el professorat, perquè el que sabem és que fins ara s'ha culpat aquests grups i aquests col·lectius del seu fracàs educatiu. Que m'han de huevos, i perdoneu-me per l'expressió, que a sobre que qui està patint que les víctimes d'aquesta discriminació històrica siguin les responsables de no aconseguir èxit educatiu. Per tant, per aquí va una part de la resposta del que us deia abans, no? Amb el tema de qui arriba a la universitat i qui no. Evidentment, fa 50 anys, les dones no podíem arribar a segons quins llocs perquè no es podia. Hi havia una dictadura i no es podia. Després, no? Amb l'arribada de la democràcia, amb la primera transició, les dones podien arribar, però a dia d'avui, any 2022, oi que encara ens costa a les dones arribar a segons quins llocs, tot i no ser prohibit? Doncs passa el mateix amb totes aquelles comunitats que pateixen discriminació estructural, desigualtat o racisme. Llavors, deixem de quedar-nos en discutir, en sentir-nos malament i anem a atendre bé a la gent, no? Anem a fer-ho bé, anem a reconèixer que això existeix i anem a donar-li la volta. Ens passem a habitatge. Bueno, això és una proposta que jo us faig perquè ja us dic que hi ha com molts àmbits. Habitatge és l'article 14 i jo he agafat aquest perquè sabeu tot el que té a veure amb la segregació també residencial, que és molt potent i que la segregació residencial
fer efectes, per exemple, amb la segregació educativa, amb les dificultats d'atenció en salut. Per tant, també és una causa estructural molt important de l'empobriment, no? De moltes comunitats. Diu, garantir la igualtat de tracte en l'accés, l'atribució, la disponibilitat, la qualitat i el gaudi de l'habitatge, especialment de les persones més vulnerables, com ara les pertanyents a minories ètniques, les persones sense llar, les persones amb discapacitat, les migrants i les víctimes, les dones víctimes de qualsevol forma de violència de gènere, i erradicar els nuclis d'infrahabitatge. És a dir, aquí també el que ens està donant pistes de quins són els col·lectius, els grups que tenen més dificultats d'accedir a l'habitatge. I això no és arbitrari. No és una casualitat, és perquè existeix una situació de discriminació, de desigualtat, que és estructural i és històrica. Vale, vaig. Mitjans de comunicació social i societat de la informació. També molt important per tot el que també algunes de vosaltres heu comentat, no? La importància, perquè a vegades a l'administració ens costa explicar el que fem de manera que arribi a la gent i que s'entengui. I aquí és clau el paper dels mitjans de comunicació social. Els mitjans de comunicació, tant públics com privats, estan obligats, i això vol dir estan obligats, no vol dir una altra cosa, no podem interpretar, poden, no és una recomanació, no és una orientació, diu, estan obligats, hem de veure com ho fem llavors, però estan obligats a garantir la presència, la visibilitat i els referents positius de persones, dels col·lectius i les minories afectades per alguns dels motius de discriminació a què fa referència l'article 1. I això no només implica que han d'haver-hi persones negres, persones en hijab, sinó persones gordes i de diferents tipus de cossos, persones que es vegin de diferents classes socials, si és que hi ha una classe social que hi ha una manera... És a dir, que hi ha d'haver-hi diversitat, perquè la televisió educa. A les criatures que veuen els dibuixos s'eduquen d'aquesta manera. Llavors, quan no trobem amb els mitjans de comunicació referències per nosaltres, o ens sentim fora o intentem adaptar-nos. I ni una cosa ni l'altra respon a desenvolupar les nostres capacitats al màxim i des d'una situació de dignitat i de reconeixement. Llavors, penso que és molt important el que diu, no? Diu, estan obligats. Llavors, haurem de veure nosaltres com a administració i com a organisme que lidera l'aplicació d'aquesta llei, com ho fem, evidentment. I també l'anàlisi de persones expertes de reconegut prestigi en matèria d'igualtat de tracte i no discriminació. Les administracions públiques, a més, han d'establir quotes paritàries, i ho diu, han d'establir, aquí tampoc no hi ha interpretació, ho diu molt clarament, les administracions públiques, per tant, a la tele pública i els mitjans públics, han d'establir quotes paritàries i augmentar la representativitat, un altre cop, de tots els col·lectius a què fa referència l'article 1. Per tant, els mitjans privats els haurem de convèncer, tot i que és una obligació, però els mitjans públics ho han de fer. Ho han de fer i punto. Ara hem de veure com. Un altre punt que és bastant calent de la llei i que algunes també heu comentat. Cossos i forces de seguretat. Aquí entra tant les policies, és a dir, el cos de Mossos d'Esquadra, les policies locals, com tot el que té a veure amb la seguretat privada. Ells i les funcionàries encarregades d'aplicar aquesta llei. Jo recullo una part, com us deia, hi ha més parts recollides a la llei, en concret a l'article 21. Ells i les funcionàries encarregades d'aplicar aquesta llei estan obligades de manera general a no discriminar en l'exercici de les funcions que els són pròpies i a protegir les víctimes de discriminació, garantint-los la investigació de les denúncies, la informació dels seus drets i l'accés a la justícia. Resten prohibits, i repeteixo, resten prohibits, es prohibeix, vol dir això, l'ús de criteris racials basats en l'aspecte físic de l'individu, com ara el color de la pell, les faccions, la pertinença a un grup racial o ètnic o qualsevol altra característica similar en les detencions, els interrogatoris i els escorcolls. I sabem que això avui dia continua passant, però aquesta llei diu que això és il·legal. Per tant, anem-ho repetint, també. Espera, perquè m'han arribat molts missatges. Vale. Paro aquí un moment i torno a anar a les preguntes, si us sembla bé. Com que ningú em contesta, és una mica, de veritat, que és molt... M'encantaria poder tenir una mica de feedback. A veure, abans ens hem quedat... Perfecte. La Laia Costa. La llei és molt bona i innovadora. La problemàtica que veig és com es la terme. Estem pendents de reglament. Està actualment... Ara no l'ha comentat. Vull dir que portem molts mesos treballant
tant amb entitats com persones expertes, com amb, per exemple, amb l'Ajuntament de Barcelona, no? O amb altres departaments, i la previsió és que es pugui aprovar, esperem, a l'estiu o abans de l'estiu. Vull dir que ara crec que ha començat la fase d'audiència, vull dir que està en una fase avançada de la seva tramitació. Però que no hi hagi reglament no vol dir que no puguem fer moltíssimes coses, perquè nosaltres, per exemple, actualment estem tramitant denúncies. I recordeu que les denúncies és una part petita d'aquesta llei. Vull dir que hi ha moltes més coses, tot el que té a veure amb disseny de política pública, qualsevol administració ho pot fer, a més a més. O sigui, aquí no hi ha... També es desplega la llei. Tot. Vull dir que el desplegament de la llei no és només el reglament, sinó que és moltes altres coses. Gràcies, Laia. La Mari Cruz, amb la discriminació dins de la pròpia administració, quines eines reals... Ah, però aquesta ja l'hem llegit abans, no? Sí, quines eines reals? Vale. D'una banda, la llei ens diu com hem de fer les coses. Llavors, hi ha una part que diguem-ne, que ha de ser proactiva, que cada administració o cada unitat ha de fer, i llavors nosaltres estarem també, sí que serem vigilants, no? O jo dic entre vigilants i cheerleaders, no? Com per anar acompanyant també les administracions a fer aquesta feina més proactiva, no? A part del deure d'intervenció. No m'ha quedat clar que hi hagi una discriminació en l'accés a la funció pública pel fet que algú no tingui DNI. Entenc que et refereixes a que és discriminatori que no puc... Exacte. Bueno, és que algú sense DNI no pot... O sigui, algú amb NIE no pot accedir a aquests processos selectius. I això en si mateix és discriminatori. Hi ha moltíssimes persones que tenen NIE, que porten la mar d'anys, fins i tot són persones nascudes a Catalunya, que porten tota la seva vivint aquí, no? Han anat a l'escola, a les coves, o sigui, que són veïnes nostres de la meva escala, i jo puc ser funcionària i ella no. I tant que és discriminatori. I s'està treballant, vull dir, des de diferents departaments del govern, s'està mirant la manera, no? Perquè hi ha tota una part que és legislació autonòmica, per tal que això canviï. De fet, és una interpretació, no? És aquella discriminació directa que us parlàvem. Aquest és un exemple també com molt clar, tot i que sembla molt directe, però que és neutre. La Irene Domènech diu, les persones que ja tenen una titulació universitària i volen accedir a una altra, han de pagar un recàrrec per crèdit bastant important. Jo he acabat estudiant, uau! Bueno, denuncia-ho. Irene, et convido que ho denunciïs ens mirarem el cas. Vull dir que ja m'agrada que també surtin aquestes preguntes. Et convido que denunciïs, Irene. La Montse Pubill ens diu, bones, els mitjans de comunicació xarxes molts cops tampoc ajuda i dona una certa imatge molt estereotipada de certs col·lectius, totalment d'acord, més vulnerables que ja la discriminació i la desigualtat. Des de Lleida tenim el col·lectiu de temporers. Sí, gran tema. Doncs tota la raó, Montse. Vull dir que potser amb les campanyes que hem de fer ara quan arriba l'estiu, l'administració hem de, no? Hem de posar focus en com es matxaca, per exemple, a aquest col·lectiu. El Jordi Font, en l'àmbit de l'educació també hi ha resultats molt diferents i desigualtats i abandonament amb la formació de persona adulta. Correcte. També es té en compte en la llei, estaria bé visibilitzar. O sigui, la llei té en compte a tothom. O sigui, que no digui formació d'adults, ara no recordo si a la part d'educació, jo diria que sí que es parla de formació d'adults, a més, a l'apartat d'educació segur. Però penseu que tothom, o sigui, no crec que ningú no hi càpiga amb aquesta llei. Per tant, una forma de visibilitzar els casos, hi ha diverses. A un nivell més de casos concrets de discriminació, denunciar. A un altre nivell de política pública, doncs recollir, no? I fer una anàlisi d'aquestes necessitats i en el teu lloc de treball, no sé d'on vens tu, per exemple, el poder generar actuacions dins de l'àmbit de competència de cadascú, també. Aplicar-ho, no? En l'àmbit d'una àrea d'ocupació que treballem amb empreses que ens publiquen ofertes de feina, com ho podríem fer per fer accions positives per evitar que ens publiquin ofertes de feina discriminatòries? Podríem, des d'una administració, negar-nos a publicar una oferta i tant? Diu, podríem, des d'una administració, negar-nos a publicar una oferta de feina si observem criteris discriminatoris? O sigui, però és que abans d'aquesta llei això ja es podia fer. És que és il·legal discriminar. És que tenim l'article 14 de la Constitució, ja parla del principi d'igualtat. Per tant, i amb aquesta llei el que es fa és afinar una mica més, no? Hi ha altres també instruments, per exemple, d'inspecció de treball, però és que és il·legal discriminar. Amb una conversa que teníem ahir amb la Susana Villacampa, que a més ella és jurista i té molta experiència, no?, amb l'aplicació de l'ONCE 2014, ella me deia, si em permets que ho digui, clar, com a societat hem fracassat. I com que hem fracassat, no?, en quant a la discriminació, necessitem lleis que afinin molt bé, no?, que afinin molt millor i molt bé en aquells aspectes que hem fracassat. Però és que ja, la discriminació és il·legal des de l'any 78.
Ara, una cosa és que es digui que una cosa és il·legal i una altra cosa és que passi, no? Vull dir que la societat sempre anem darrere de les lleis. Faig una cosa, acabo d'explicar la meva part, com que veig que esteu superparticipatives i us ho agraeixo infinit, però almenys acabo la presentació i em dedico després a anar compartint les vostres reflexions i preguntes. I realment agraeixo, no recordo el nom, a la persona que ens ha proposat de recollir-les totes i fer com un... La Blanca. La Blanca. Doncs gràcies, Blanca, i faré una mica de dietari. Vale. Passem una mica a coses que ja estem fent, no? I ara em podeu dir, doncs, és molt bonic, no, Manuela, tot això que expliques, però vosaltres què esteu fent, no? Perquè acabem de començar, acabem, com qui diu, acabem pràcticament de néixer. Doncs, d'una banda, el que estem fent és començar a formar alguns serveis de primera línia, generalistes, no? Hem començat amb les UATs, no? Que generem tot un procés amb les UATs de la Generalitat, eh? I de tots els departaments i el 012, que iniciem un procés de formació perquè coneguin el que significa la denúncia per, no, la denúncia per discriminació, no, amb la nostra, en base a la nostra llei, i que puguin informar a la ciutadania. També estem amb un grup de treball amb interiors per tal que des de les oficines del cos de Mossos d'Esquadra també facin aquesta feina i fins i tot, si aconseguim, puguin també recollir denúncies, perquè una persona quan va denunciar no té l'obligació de saber si això és via laboral, si això és penal o si això és administratiu. Només faltaria. Per tant, com que la gent, no, identifica molt bé a la policia per anar a fer denúncies, doncs que també des d'allà ens les puguin recollir o que ens les puguin passar. També volem fer el mateix exactament amb les UACs dels ens locals i a les policies locals, també, amb tota aquesta formació en base al formulari de denúncia i amb els circuits de col·laboració. Ho volem fer de manera molt especial, almenys jo personalment, no, que vinc d'aquest àmbit, tinc moltes ganes de fer-ho amb els serveis socials d'atenció bàsica o d'atenció primària de tot Catalunya, amb els centres d'atenció primària també, amb els centres educatius, tant de primària i secundària, i segurament amb molts més, no, però començar per alguna banda. I el que sí que hem fet és començar amb els nostres serveis especialitzats, els serveis d'atenció i acompanyament que tenim a Igualtat i Feminismes, no, que és la xarxa SAI, que hem fet ja la formació amb els 6 punts, amb els 6 punts de la xarxa que tenim al territori, entorn a aquest formulari de denúncia, no? Hi ha una primera informació introductòria a la llei, amb el CIAT, que estem preparant-ho, amb el CIE, que a Barcelona serien el SARA i els PIAT, i els serveis d'atenció a les persones migrades i refugiades, o sigui, els agents ja ho diré algun dia, ara no surt, els agents d'acollida dels ens locals, no? Amb aquesta visió de que aquesta llei complementa, no, les altres lleis d'igualtat. Els objectius d'aquests primers mesos, no, d'aquest primer any, d'una banda, desplegar la llei a partir de la posada en marxa de l'organisme. Hem posat en marxa el servei de denúncies i atenció a les víctimes, no, amb aquest formulari de denúncia que vam començar a aplicar a partir de l'1 de març i que ja està en marxa. Ens han arribat aproximadament unes 20 denúncies des del mes de març, i tenim com un petit circuit ja per atendre a les persones que ens arribin. Com comentava abans arran d'una pregunta, estem realment a punt, no? o molt més a prop ja d'aprovar aquest reglament que ens permetrà realment sancionar d'una manera més adient amb la nostra llei, i que també aquí la Susana també us explicarà coses més concretes. La previsió és a l'estiu, esperem que al juny. També estem fent el protocol d'actuació del dret d'intervenció i alhora un protocol específic d'atenció a les víctimes de la discriminació, actes d'intolerància i conductes relatives al delictes d'odi, que copiarem una mica, no, adaptant-ho al nostre àmbit de competència, però copiarem una mica tot el que s'ha fet a partir de la llei orgànica d'atenció a les víctimes i de les oficines d'atenció a les víctimes a nivell penal. I tenim molta feina, ja ho veieu. I durant aquests primers mesos, no, i fins a final d'any, estem fent la planificació i el disseny per elaborar el pla quadrienal de la igualtat de tracte i de no discriminació, que ha d'erradicar i corregir tota forma de discriminació, garantint la participació de les entitats. A nivell territorial, aquest desplegament el farem a partir de tallers, sessions de treball, jornades, no, entorn a la llei, tant amb ens locals, entitats i ciutadania. I què explicarem? Doncs aquest disseny del circuit d'atenció a les víctimes, de discriminació, no, transversal i interseccional, tenint en compte els recursos que ja existeixen, especialment els recursos especialitzats, que també han d'acabar sent experts, no? Com ho són també amb les altres lleis d'igualtat. Fer un treball per tal que els ens locals ens demanin també la delegació de competències, i que això promogui també aquestes oficines locals d'igualtat de tracte i no discriminació, perquè la ciutadania, la seva referència,
és el seu barri o la seva ciutat o el seu poble, no és la Generalitat. Per tant, és com molt important que els serveis que estan més a prop de la gent, no? Que a més, al llistat hem vist molta gent de municipis, no? D'ajuntaments, que són els ajuntaments i els locals, siguin realment els protagonistes, no? Amb l'aplicació d'aquesta llei. I, evidentment, amb formació i accions de sensibilització a tot el territori. El reglament realment és molt important per nosaltres, no? El reglament de desplegament del règim sancionador, a partir d'una campanya de comunicació i sensibilització al territori, en col·laboració amb les entitats, per tal de promocionar les denúncies de discriminació i que això també generi les primeres delegacions de competències a municipis com més avançats, perquè tot i que els municipis, els municipis necessiten aquest reglament realment per aplicar la llei. Campanya de prevenció i sensibilització a tot el territori, campanya de comunicació amb un treball de col·laboració interdepartamental també amb altres departaments, com Interior, Educació i Drets Socials. I estem treballant també actualment amb el disseny d'una macroenquesta que no s'ha fet mai a nivell com de Catalunya i des d'un organisme oficial, que ens pugui donar accés a dades que siguin, a més, oficials en quant a discriminacions i delictes d'odi, que ho estem treballant amb el CEO, per l'aplicació, però que la fem nosaltres i també en col·laboració amb Interiors, no? I que la previsió de l'aplicació, sigui de quan es faci aquesta enquesta, sigui a la tardor i que això ens aporti molta informació quantitativa i que nosaltres també la puguem complementar amb informació qualitativa. Vale. I crec que és l'últim, sí, abans del tràmit. En queden dos només, vull dir que anem molt ràpid. Que les companyes em van enviant missatges. No, m'encanta que això generi perquè en farem més, no us preocupeu, vull dir que en farem més i amb més hores i on puguem aprofundir i, a més, parlar de casos concrets, no? I que, a més, siguin presencials. Els instruments que preveu aquesta llei, a part de l'organisme, i hem de crear un comitè de persones expertes que forma part també de les denúncies. Hi haurà una comissió de seguiment parlamentària, no? A part del que ja, és, ja us he explicat, del servei de denúncies d'atenció a les víctimes, aquest pla quadrinal que hem d'elaborar durant aquest any i aprovar el 2023. Llavors, aquest encàrrec, no? Que jo us faig, no? Així per la cara, que és que cada unitat i cada administració, no? Ha d'agafar la llei, no? I ha de pensar com la tradueix, com la inclou, no? Com aplica, entenent que és supletòria de cada llei sectorial, no? I partint de la transversalitat interseccional i que no només estem parlant de la part d'infraccions, sinó que hi ha, no, la gran part d'aquesta llei parla de criteris de l'administració i de política pública. Llavors, us he posat aquí aquests tres figures que també preveu crear aquesta llei i que farem en el decurs d'aquest any i de l'any que ve, segurament. Vale, em paro un moment. Us he copiat aquí el link amb el tràmit de denúncies que podeu trobar o bé a la pàgina web d'Igualtat i Feminismes, a baix, a l'esquerra, amb aquestes tecles de color. Cliqueu aquí i entreu directament al tràmit de denúncia. O també podeu entrar a la pàgina de GenCat, a l'apartat de tràmits, busqueu, poseu discriminació i ja us arribarà el tràmit de denúncia. És super senzill. Hem pensat un tràmit que sigui molt, molt senzill, que encara no està en castellà, anglès i en el les llengües, que estamos en ello també. De moment està només en català, però el que podem fer també és ajudar la gent a omplir-lo, que es pot fer de manera presencial i per internet i de manera autoadministrada i que es pot anar a les UACs a fer-ho, ja sigui també per internet o amb el suport d'algú. I jo ara paro un moment i a veure si puc... A veure... Vale, llavors... No sé si us ve de gust que us posi res, un vídeo que són dos minuts on es veu com s'omple la denúncia, per si no l'heu vist, i llavors ens dediquem ja al quart d'hora que ens queda, abans de començar el descans, ens dediquem a comentar les vostres aportacions. El poso. Mira si me'n surto. Vale. I ara veig. Aquí. I share. I és aquest. A veure, ens veu? Sí. I ara us el poso. Thank you.
Vale, bueno, és... Així també agafeu una mica d'aire, però ja veieu que és com molt senzill i el pot presentar qualsevol, tingui DNI electrònic o acreditació electrònica o no. Per tant, és molt obert. La idea seria passar a les preguntes. La faré com abans, les aniré llegint, no? Amb el compromís aquest que us hem dit, que les recollirem totes també i a veure si podem fer com un document per fer retorn, perquè també ens feu moltes propostes i penso que és molt interessant també i ens feu detecció de necessitats. La Laia Costa, l'estratègia seria que els diferents ens locals tinguin competència específica a través de convenis. La llei preveu que menys Barcelona, que ja té la competència, no?, pel seu estatus propi, que els ens locals puguin demanar la delegació de competència sancionadora de l'altre, o sigui, de tot el que veure en política pública, ja la té, en base a les seves pròpies competències. Vull dir, que aplicar la llei significa... És a dir, no és que ara l'organisme hagi d'anar a formar els ajuntaments, que ho farem igualment, sinó que els ajuntaments poden formar el seu personal, també. És a dir, la delegació de competències, que pot ser a través de convenis, és només per la delegació de competència sancionadora. Però ja jo tota l'estona vaig repetint que la part sancionadora és una part petita de la llei. La major part de la llei té a veure amb política pública pura i dura. I això ja ho poden estar fent. De fet, em consta que hi ha alguns ajuntaments que ja ho estan fent. O fins i tot, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona ja ho està fent des de fa molts anys, no? Vull dir que sí. La Maite Puigdullers diu, la llei estableix alguna acció positiva quan contractem una empresa? Ara ja estem demanant que les empreses es presentin al seu pla d'igualtat. No sé si la llei demana a les empreses que tinguin algun pla més ampli de no discriminació. Expressament no, però sí que demana, és a dir, quan jo vaig començar, per exemple, a treballar, no?, amb aquest encàrrec de preparar tot això, no?, el que m'imaginava és quelcom semblant amb els plans d'igualtat, no?, però especialment pel que fa, o sigui, pel que té a veure amb fer com primer un diagnòstic, és a dir, que
fer primer una mica d'escàner, no? En cada empresa, en base a com és, de com estan en aquest àmbit, fer formació i, evidentment, després fer un pla. Vull dir que, en quant a procediments, seria quelcom semblant, sí, i això ho farem a través de... Hem de veure encara com ho fem, i primer hem de treballar també amb empresa, amb el Departament d'Empresa i Treball, però a la llarga, espero que sigui més curta que llarga, però això seria quelcom semblant al qual el procediment, eh? Vull dir que sí. La Núria Benito ens diu, Manuela, què opines de la polèmica de l'anunci de Disney que posarà el 50% dels seus personatges de l'ITBI? Gràcies per la claredat. No tinc ni idea d'aquesta polèmica, no he vist l'anunci, però en tot cas, no sé si és un 50 o un 70 o un 25, però ja era hora, no? que Disney, no? amb tot el que representa, no? Per mi Disney és com el McDonald's o la Coca-Cola, no? Vull dir que és algú que arriba a tothom i especialment, no? a una població que està... que és molt vulnerable, no? Perquè arriben molts missatges. Llavors, em sembla perfecte i ojalà ho fessin de manera interseccional. Em consta que algunes pel·lis sí que ho fan, perquè tinc fills. La princesa negra hi havia, no? Per això, vull dir que cada cop més... I que no sigui només un eix, no? d'expressió de gènere o d'orientació, sinó també de classe, no? Evidentment, feminista i especialment a nivell racial. Vull dir que, no? que algunes pel·lis ja ho fan, no? I que això s'extengui a tot el merchandising que fan, que tot, no? tots els nens i nenes passen per aquí. Vull dir que, evidentment, això no és revolucionari, vull dir, però és necessari i és imprescindible avui dia, el 2022. Vull dir que, super d'acord. Tot el que esteu explicant, el Jordi Font, és molt important i és molt bo sentir-ho i que es tracti. Moltes gràcies. Però hi ha molta feina per fer, miris cap on miris, formació i sensibilització. Per això estic d'acord que la comunicació i les sancions poden ser... Mira, Jordi, jo penso com tu. A mi les meves companyes em diuen, no, però farem molta mediació, ja veuràs, que no arribarem a sancions perquè solucionem. Però personalment jo penso que una sanció, no, que, i a més té com un caràcter simbòlic, especialment en situacions que no s'han perseguit mai. I això té un impacte també amb la gent. Vull dir que la gent sap que aparcar malament és una multa, no? Doncs intentes no aparcar malament. Doncs és una mica el mateix, però garantint drets humans. Vull dir que super d'acord, Jordi. Almenys jo. Després ja ens barallarem amb la resta de companyes. Però personal laboral, sí. Lourdes, això no entenc. Personal laboral, sí. Potser he dit alguna altra cosa. Potser l'he perdut. Em sap greu. Sí, si feien referència al poder treballar a l'administració amb NIE. Gràcies. La persona baix també ho comenta. Gràcies, Lourdes. Gràcies. Bueno, però... No, és la que digui. La que... Sí, no, però que... Sí. Vale. Bé, s'ha d'ampliar, no? És com que tothom tingui els mateixos drets. No? Vull dir que estem parlant de garantia de drets. El grup de minories ètniques inclou molts infants adoptats racialitzats que, a banda de la seva diferència física, que ja els provoca situacions de discriminació diari, afegeixen la discriminació, sobretot en l'àmbit escolar, que el professorat no està format per atendre les seves necessitats especials, bàsicament emocionals, que els aboquen en gran nombre al fracàs escolar. Us felicito perquè per primera vegada les famílies adoptives obtenim una resposta positiva per part de l'administració que fins a dia d'avui culpa l'infant que té fracàs escolar dels seus mal hàbits i no de la seva dificultat d'adaptació a un sistema d'ensenyament encara molt rígid. Mercè, moltes gràcies, perquè aquests infants adoptats, no, que és una situació relativament... potser com a molt de fa 20 anys, no? Però és el que viuen i el que han viscut sempre per les persones gitanes quan a Catalunya no hi havia tanta migració i que viuen avui dia també les persones migrants. Per tant, qui és diferent? Vull dir que també és com molt important per mi, no? que tu puguis fer aquesta reflexió perquè ens uneixen moltes coses, no? I en tot cas el que hem de treballar és que perquè cap infant sigui discriminat, sigui adoptat, sigui d'un color diferent, sigui d'una cultura diferent. Amb NIE es pot treballar a l'administració sense ser funcionari com a persona... Vale, ja és del d'abans. La 3 de Llanos diu, dins del lloc de treball hi ha quantitat d'actuacions que el funcionari pot fer per corregir aquestes discriminacions. Fins i tot practicar un treball introspectiu per adaptar les pròpies actituds discriminatòries vers el ciutadà. Clar, una llei no pot regular realment tot. Però això que dius és superimportant i com que aquesta llei també ens dona l'eina de poder fer codis, no? codis de conducta, bones pràctiques, o sigui, aquest treball individual és imprescindible si no fem aquesta introspecció, aquesta revisió, especialment en quant amb el que té a veure amb prejudicis, per més que la institució faci coses, continuem sent persones, no? I decidim, no? Al final individualment. Vull dir que és una reflexió molt interessant. Moltes gràcies. Aquesta revisió l'hem de fer i és un compromís ètic amb una societat democràtica justa i solidària. Vull dir que gràcies. No pot ser que passi com en molts àmbits, que l'administració és la primera que no compleixi la llei. Totalment d'acord, però sabem que avui dia no la compleix.
Crec que el primer que hem de fer és canviar discapacitat per diversitat funcional. Crec que la llei parla de diversitat funcional. En algun lloc també parla de discapacitat perquè les entitats, no, representatives de famílies o de persones amb discapacitat també volien o li donaven, això ho dic d'història, li donaven també com valor a aquest concepte perquè és el conegut, no? Però, bueno, anirem, diguem-ne, nedant, no, entre la diversitat funcional, el capacitisme, evidentment, que és la forma de discriminació, i les entitats si ens demanen doncs, també que tinguin aquest protagonisme. La Maria Cos ens diu si tenim previst informes d'avaluació de les obligacions, prohibicions i de més propostes que inclou la llei per poder analitzar la seva implementació i, segons digui el reglament, corregir el que no es compleixi, sobretot per part de l'administració, perquè no surti gratuït no fer el que diu la norma i avançar realment amb la correcció i reparació. Moltes gràcies, Maria, perquè, clar, jo sé que vosaltres, tothom, formeu part de l'administració, no? I veure aquestes persones que teniu tan clar, no? I amb aquesta contundència amb el que acabes de dir, no sé si d'entrada ho podrem fer així, ja t'ho dic, perquè aquí estem, doncs, una part de gent, però l'objectiu és que això acabi passant per una via o per una altra, vull dir que haurem d'anar, jo amb les companyes quan entrenem aquests dies, haurem d'anar amb la pastanaga d'una banda i amb el pap per l'altra. Vull dir, el que està clar és que quan una cosa és il·legal hem de trobar la manera de fer-la bé. Però moltes gràcies per aquesta aportació i ens l'apuntem. La Conxi Sola diu, segons la llei podem interpretar que una persona en situació administrativa irregular sense DNI ni NIE hauria de tenir accés a la formació professional per a l'ocupació. Com s'hauria de treballar quan està inscrita a una oficina de treball? És un requisit d'accés a la formació i disposar de DNI, vale. On hi és un requisit per inscripció. És d'aquelles coses que la llei diu, no diu com s'ha de fer, però diu que s'ha de fer, que hem de treballar, que jo sé que a nivell almenys s'està treballant en funció pública com fer-ho i que és molt complexa, perquè tenim a darrere una llei d'estrangeria, a més, que ens limita, però tot i que ens limiti, dins de les nostres competències hem de trobar estratègies, evidentment legals, però que siguin garantistes de drets. Vull dir que és un supergran repte, Conxi, gràcies, perquè a més, això genera que molta gent continuï estant en una situació de una responsabilitat molt gran per corregir aquesta situació. La Núria Planella ens diu les oficines d'atenció a les víctimes de delictes del Departament de Justícia no estan incloses. Vale, no estan incloses en la llei perquè és la via penal, vull dir, però nosaltres sí que hem de protocolitzar i, en tot cas, hem d'estar en contacte i tenir com uns circuits per treballar conjuntament, perquè, com us deia abans, la gent no sap on ha d'anar a demanar ajuda, no? O a denunciar. Però diguem-ne que aquestes oficines estan en un altre àmbit competencial, però el que estem fent és aprendre a més d'elles, realment, vull dir, de les oficines i que estan implementades al territori i que tenen molta experiència. Sí, crec que seria molt interessant. És que falten 2 minuts per començar el descans. Em sap molt de greu. Vaig tot el ràpid que puc, però ho recollirem. Seria molt interessant que l'Escola d'Administració Pública oferti cursos més amplis d'aprofundiment en aquest tema i que en siguin certificables. Els hi hem proposat i ho tenim pendent. Vull dir que ells també estan aquí escoltant. I, de fet, tenim pendents fer un d'aprofundiment de 15 hores per càrrecs i també farem per empleades bàsiques. Luz, ens hi veiem segur, llavors. La Maria diu, intento anar a gent que no hagi parlat, ¿vale? El José Jiménez. Ánimo, tenemos, gracias, muchísimo talento por delante, porque esto es no solo una ley, es intentar cambiar a las personas a nivel sociocultural, totalmente de acuerdo, es tal cual, Udius, habría que hacer difusión al igual que se hace con los planes de igualdad para concienciar a la gente y sobre todo desde educación. Tenemos que cambiar todos, tanto los no discriminados como los grupos discriminados. Moltes gràcies, és una gran aportació i vol dir que part de l'objectiu d'aquesta sessió s'està complint. Gràcies. La Laura Gómez, potser se n'ha passat, però la denúncia recull el nom sentit, però no recull informació per sexe i amb la tercera casella de no binari. Perquè no ho preguntem, no necessitem per fer la denúncia. No ho recull perquè no ho necessitem. Segons les lleis i instruccions actuals, no hauria de fer constar per recollir les dades. Les dades és un altre tractament diferent. Com que això és només una via d'entrada, vull dir, en el nostre formulari d'entrada per denúncia, no necessitem recollir aquesta informació. I el que sí que hem de tenir en compte és la previsió que tenim com pot tractar les dades de la gent que haurem atès. Però és en un altre nivell, diguem-ne. L'Alexandra, la denúncia, si es vol presentar presencialment, suposo que cal lliurar-la a una oficina... Mira, sí, es pot fer cita prèvia a una UAC.
no estic segura que en totes estigui ja en marxa, però està previst en breu. Es pot fer també amb qualsevol dels mitjans que preveu la llei 39, per tant, correus o qualsevol registre, llavors ens ho farien arribar. Hi ha un procediment que és amb un sobre tancat dins d'un sobre tancat, vull dir que són com dos sobres. I també es pot venir a presentar denúncia presencialment a la nostra seu, que tindrem conjuntament on hi ha l'espai de l'ICD, allà a la plaça Pere Coromines, també es pot venir a presentar allà presencialment, que estarem nosaltres també, que tenim dues seus. Vale, són 45, són 3:15. A mi els companys de l'escola m'han dit que hem de ser com... Ells deien com molt... A l'anglès jo dic a la gitana perquè els horaris, no?, els complim molt bé. Llavors, deixem aquí, fem aquest descans de 30 minuts i tornem a 15:15 i iniciarem el segon bloc. Us agraeixo moltíssim aquesta participació. Ens veiem una estona. Hola, què tal a tothom? Bon dia, heu descansat una miqueta? Bueno, continuarem amb la segona part, que fa referència, com us comentava abans la Manuela, la directora, jo em centraré més en el que és què passa després d'un cop feta aquest tràmit de denúncia, amb què ens podem trobar. Bàsicament seria aquesta, no? I una miqueta com tractem les denúncies, quins objectius tenen aquestes denúncies, què podem fer quan ens arriba aquesta denúncia, només tenim la multa, hi ha altres opcions. Bueno, tot això ho anirem parlant a poc, i a més, també parlarem, aniré introduint casos pràctics. Com sabeu, i com també us comentava la Manuela, aquesta llei, la 19-2020, és una llei que tot just estem ara posant en marxa. Val? Per tant, com deia també, aquest tràmit de denúncies és vigent des del març, val? I per tant, tot just ara estem rebent denúncies i les estem treballant, però sí que és cert que tenim, dintre de l'àmbit dels drets humans, tenim l'experiència de la llei 11-2014, vale? Que alguns de vosaltres suposo que ja coneixeu. És la llei que protegeix a les persones LGBTI i 11-2014, que garanteix el dret a les persones LGBTI. Clar, aquesta llei només tracta tres tipus de discriminació. Per orientació sexual, per identitat de gènere i per expressió de gènere. Només tres, a diferència de la 19-2020, que abarca qualsevol tipus de discriminació. Però ens ha servit, no?, com a experiència per poder aplicar, perquè també té una part, un règim d'infraccions i sancions, per veure com analitzem des de l'administració aquestes infraccions que comporten una discriminació. Aquests tres tipus, no d'altres, però bueno, l'exercici és exactament el mateix que es pot traslladar des d'aquestes discriminacions a qualsevol altra discriminació. Per tant, tenim aquesta base i ara us explicarem una mica també aquesta experiència. Per passar a la diapositiva... Ara, vale. Nosaltres ens volem imaginar, no?, quan la persona explica el seu relat dels fets, no?, la víctima, no?, explica amb aquest tràmit que no deixa de ser una cosa freda, no?, és un tràmit com qualsevol, com molts altres tràmits, no?, que té l'administració i que podem accedir-hi, és pensar, ens està explicant una cosa molt personal, realment, a través de l'ordinador, què s'hi trobarà després, al darrere, no? Quan obres aquesta després, com podrem ajudar-la? Com podrem reparar aquest dany petit, no? I si realment se'n recordaran de mi, no se'n recordarà de mi, l'administració, val la pena fer-ho, no? Moltes persones d'entrada posen en dubte l'administració, no? I això, bueno, és un mea culpa que hem de fer i pensar per què, no? I posar-hi remei. Perquè, bueno, molta gent, val la pena fer aquest tràmit? M'escoltaran, em trucaran, hi haurà algun resultat positiu a partir d'aquí? I això és el que hem de treballar, no? I estem treballant en drets humans, estem treballant en temes molt sensibles que volem que després, un cop oberta aquesta porta, vegin que hi ha persones com elles, persones, no?, amb dos ulls, amb nas, amb persones humanes que l'escoltaran. I aquest és el nostre gran objectiu en aquests moments, no?
D'entrada, quan obrim aquesta porta, que és acabar de fer aquest tràmit, el que ens trobarem és amb aquest organisme, la llei del 19-2020, l'ha anomenat així, Organisme de Protecció i Promoció de la Igualtat de Tracte i la No Discriminació, que en realitat, si no tinc mal entès, Manuela, acabarà dient-se Oficina d'Igualtat de Tracte i No Discriminació. Correcte. I així és una forma com a més fàcil de recordar i més fàcil d'entendre també, no? I els objectius principals, un cop obrim aquesta porta, un cop fem aquest tràmit, seria, número 1, reparar el dany a la víctima i ja veurem com ho fem o com ens dona, quines eines tenim amb aquesta llei 19-2020 i quin repte vol aconseguir l'administració, no? Perquè, com dèiem abans, fer una denúncia és una informació molt important que tenim l'administració i que a partir d'aquí podem actuar i podem posar-hi remei. I volem, amb les eines que ens dona aquesta llei, transformar les mirades, fer accions formatives, sensibilitzadores envers a les possibles persones infractores, no? I transformar d'una forma la societat, d'una forma preventiva, com dèiem abans. Ostres, no volem... No. L'àmbit administratiu és un àmbit poc greu, diguéssim, per dir-ho d'alguna manera, i sempre estic parlant de l'àmbit des d'una mirada legal, però no menys important. Val? És menys greu, però no menys important, perquè és ara el moment on hem de fer els esforços que calguin des de la nostra competència, des de qualsevol administració, per evitar justament que arribin a l'àmbit penal, que arribin a convertir-se en delictes. Un cop són delictes i un cop una dona ja ha estat assassinada, aquí ja no tenim res a fer. Òbviament tenim molt a fer perquè ens podem sentir frustrats perquè no hem fet bé la nostra feina des de l'administració. Un cop estan en els tribunals, seran els tribunals qui hauran de tractar el tema, òbviament perquè no és el nostre, però el que hem d'evitar des de l'administració és que aquestes discriminacions puguin arribar a més. Per tant, aquestes microdiscriminacions, digue-li com vulguis, no són menys importants, s'han de tractar. I per això aquesta llei té una part molt gran i molt important, que són totes les polítiques públiques, que ja això apel·la a qualsevol administració, perquè ho diu clarament, les administracions públiques de Catalunya estan obligades a, per tant, cada administració des del seu àmbit, des de l'àmbit local, des de l'àmbit que li pertany, des del sector públic, ja pot aplicar aquesta llei, ja ho pots fer, és seva, vull dir, és de tothom aquesta llei, i tothom està obligat a implementar-la, no? Des del seu àmbit. I una altra part, que és més petita, tampoc és menys important, però és més petita, és aquesta que obrim, la porta que obrim ara, amb les denúncies. Val? Però una cosa no treu l'altra. En alguna de les preguntes que han sorgit abans, s'ha parlat del reglament, del reglament de la llei. Jo no m'agrada parlar del reglament de la llei. Vull dir, la llei ja és aplicable. El que aquest reglament farà és desplegar un procediment sancionador en l'àmbit de la no discriminació. I això és una petita part de tota aquesta llei, de tota la gran, el concepte bàsic d'aquesta llei, que pot aplicar-se ja d'entrada i sempre en coordinació amb les administracions, en coordinació amb les entitats, importantíssim, veure la mirada, anar a tenir aliances amb aquestes entitats que en saben moltíssim sobre temes de no discriminació, perquè estan veient casos des de la primera mà i perquè molt sovint la gent que se sent discriminada se'n va a les entitats perquè se senten, hi ha una empatia i és normal i és l'entitat potser qui ens acaba denunciant a l'administració. Però les entitats és un factor bàsic també per poder aplicar aquesta llei de la mà de les entitats, igual que dels agents socials, igual que de patronal, igual que, vull dir, això ens interpel·la a tothom i a tots els àmbits. Per tant, la idea bàsica és la transformació social, el canvi de mirades. I aquesta part de denúncies també va enfocada, també s'enfoca així, amb la llei 19-2020, l'enfoc també és canviar aquesta mirada. Ara ho veureu. També amb les multes volem canviar aquesta mirada. També ho parlarem.
Per tant, qui pot fer aquesta denúncia, no? Qui pot fer? Qui pot emplenar aquest tràmit? Bueno, doncs ho fa la víctima. Molt sovint ho fa la víctima. Estem contentes perquè cada cop més són les mateixes víctimes que estan prou empoderades com per fer la denúncia. I això està molt bé. És més, hi ha víctimes que diuen no, és que he fet la denúncia a Mossos, però és que vull que també consti aquí, a l'administració, a l'oficina. Vull que també se sàpiga, vull que quedi registrat que m'ha passat això. Per tant, això està molt bé i és un punt positiu. Òbviament, també trobem víctimes que tenen por i que no s'atreveixen a fer-ho, pel que sigui, com deia abans, perquè no confien en les institucions. I això és una cosa que hem de revisar i hem de posar solucions. Perquè no confien, perquè no tenen papers, tenen por a represàlies, pel que sigui, i no ho fan, i se'n van al millor a l'entitat, i l'entitat és qui ens denuncia, no? Pot passar. És cert que si la persona, la víctima, ja ha fet una denúncia a Mossos i no vol tornar, només faltaria, no ha de tornar a explicar el que li ha passat, perquè no hem de revictimitzar, ni la victimització secundària, òbviament, és la que hem de tenir en compte de no aplicar. Per tant, si la víctima no vol tornar a fer la denúncia, però vol que hi consti, el que pot fer és, en aquest tràmit, adjuntar la denúncia de Mossos, per exemple. Nosaltres ja la donem per vàlida. El relat que ella ha fet a Mossos ja ens és vàlid. No cal que torni a explicar-nos els fets, si no vol. Hi ha persones que volen, però hi ha altres que no. Per tant, les respectem. Les administracions públiques, moltes administracions mateixes, bueno, són conscients de fets i ho posen en coneixement de l'organisme, en aquest cas, de l'organisme competent, que seria l'oficina. Entitats, la mateixa administració, el funcionariat, que, com us deia abans la Manuela, té aquest deure d'intervenció. Per tant, intervé posant en coneixement de l'administració competent dels fets dels quals ha estat testimoni. Fiscalia, de vegades, no? En algun cas, ha estudiat el cas, ha vist que no hi ha indicis delictius i ens ho reenvia a l'àmbit administratiu perquè estudiem si hi ha infracció administrativa o no, perquè no han trobat indicis delictius. Vale? Per tant, pot ser Fiscalia que ens ho reenvia a l'àmbit administratiu. El síndic de greuges, alguna vegada hem trobat que el mateix síndic ens demana explicacions sobre casos, no? que estem treballant, o millor que no teníem ni idea i que ens hem assabentat pel síndic. Nosaltres sempre diem el síndic és una altra porta a picar per la ciutadania, només faltaria, i té la seva funció. Té un grup i té un equip de persones que es dediquen també a atendre a la no discriminació. Però cal tenir present també que els fets prescriuen i si s'ha d'iniciar un procediment, doncs si te'n vas al síndic i després ens arriba a nosaltres a través del síndic i ha passat un temps, doncs potser no és tan àgil, no? Potser, per tant, és millor doncs, que s'utilitzin les dues vies paral·lelament i ja està, no? Si fos el cas. Vull dir que el síndic està molt bé, té les seves funcions, però no sancionarà, si fos el cas, perquè no té aquesta competència. La ciutadania, qualsevol persona, només faltaria qualsevol persona que sigui testimoni d'uns possibles fets que puguin tenir indicis, prou indicis d'infracció administrativa, ho pot posar en coneixement de l'oficina de no discriminació. I, òbviament, d'ofici. L'oficina pot actuar d'ofici si veu un cas totalment flagrant, sense cap mena de dubte, motivat, ho pot motivar, pot iniciar un procediment d'ofici en aquest cas, no? Què és el que es denuncia? La discriminació. Es denuncia fets que continguin un contingut discriminatori, que no sempre és fàcil trobar aquest contingut. Vale? No és fàcil ni tan sols provar aquest contingut discriminatori. Després en parlarem una miqueta més. Vale? La llei diu que es pot denunciar qualsevol tipus de discriminació, sigui produïda per una persona física o jurídica, pública o privada. Per tant, aquí estem apel·lant també a l'administració pública.
Per tant, aquí estaríem parlant també de la discriminació possible institucional, no? Que dèiem. També en l'entorn de xarxes socials o per mitjans telemàtics amb origen o destí a l'àmbit territorial de Catalunya. Moltes denúncies ens venen a través de converses que han estat que han estat emeses a través de xarxes socials, no? I la gent s'escalfa la boca i això arriba un moment doncs, que potser fa mal, no? I es denuncia. Com ho fem? Ho fem bàsicament a través d'aquest canal que us explicava la Manuela, no? El tràmit de denúncies. És un canal que ens permet tenir molt de joc, ens permet com a administració poder extreure dades, ho fem a través del tramitador genèric, que té, quedi tot molt més endreçat i, per tant, per nosaltres aquesta seria com la principal via per animar a la gent a que faci la denúncia. Però, òbviament, i com també ha sortit en algunes preguntes, les denúncies es poden fer del sistema tradicional, només faltaria, vull dir, des de qualsevol mena de sistema, doncs, regulat per llei, només faltaria es pot fer una denúncia, no només a través d'aquest tràmit. Com deia, què és la discriminació? No? Ja us ha explicat la Manuela, però arriba un moment que, bueno, que els fets que se'ns posen coneixement, hem d'anar més enllà i hem de veure realment si hi ha o no hi ha aquesta discriminació i, com us deia, no és fàcil. No és fàcil, per exemple, per tenir una idea en l'àmbit penal, cal una motivació, cal una intencionalitat. Per exemple, si el meu veí em pega perquè jo sóc lesbiana, per exemple, posar un exemple, i jo me'n pega, per tant, podríem parlar d'un delicte de danys, i jo me'n vaig als tribunals penals, i dic que m'està pagant perquè sóc lesbiana i té fòbia a les persones homosexuals, ja s'encarregarà el meu veí de demostrar que no, que m'està pagant perquè li dec uns diners, per exemple. Per què? Perquè el fet que es pugui provar aquesta motivació, aquesta intencionalitat, i per tant, fa que es pugui aplicar un agreujant. Per tant, seria un delicte de danys amb aquesta agreujant de discriminació i això comporta una pena major, més gran. Per tant, ja se'n cuidarà, no, de demostrar que realment no hi havia una discriminació per qualsevol tipus, no? Sinó que són uns altres els fets que han causat que a mi em pegui. Vale? Però en l'àmbit administratiu realment cal aquesta intencionalitat en l'àmbit administratiu? En l'àmbit administratiu, òbviament, i si mirem, si llegim les infraccions que estan de la llei 19-2020, no? L'article 43, moltes d'elles sí que implica una intencionalitat. No? Emetre expressions, entonar càntics, sons o consignes o exhibicions, pancartes, símbols, emblemes o llegendes que llur contingut o per les circumstàncies en què s'emeten, s'entonen, exhibeixen o es fan servir in situ, fomentin o facilitin d'alguna manera comportaments discriminatoris, no? Per exemple, les declaracions, els gestos, els insults proferits en l'espai públic que suposen un tracte vexatori per qualsevol persona. Totes aquestes sí que impliquen una intencionalitat. Però sí que és cert que de vegades ens trobem discriminacions, no? Potser podríem parlar de microdiscriminacions, bueno, micro o no, eh? Però que no són tan visibles aquestes discriminacions, que potser no comporten una intencionalitat directa de discriminar, però al final el resultat que provoquen és discriminatori. I això ens trobem amb moltes normes, amb moltes instruccions, amb moltes pràctiques, no? Que la mateixa administració, com dèiem abans, promouen, vale? I que són discriminatòries. Un exemple molt clar. Jo, perdoneu que sempre me'n vaig a l'àmbit LGBTI, no per res, sinó simplement perquè tenim aquesta experiència amb la llei 11-2014 prèvia, eh? No, però que es pot fer una transposició a la llei 19-2020. Però perquè, per exemple,
en els registres civils, no? Les parelles homosexuals que, o les parelles de dones que han tingut fills i que volen inscriure en el registre els seus fills, filles, i han tingut fills a partir de tècniques de reproducció humana assistida, potser se'ls està demanant una documentació diferent a les parelles heterosexuals que també han hagut de passar per tècniques de reproducció humana assistida. Mirem la llei i mirem la llei i hi ha lleis que potser no són flagrants directament, que discriminin directament, però potser a l'hora de redactar instruccions per demanar aquesta documentació, quina documentació aportar, que no ho diu la llei, que això ho estableix el mateix registre, per exemple, aquí sí que hi ha discriminacions, perquè no es demana la mateixa documentació a uns que a altres, quan les situacions són iguals, no? En aquests casos. Si les situacions fossin diferents, òbviament ja estaríem parlant d'una altra cosa, però ens trobem molts casos, o lleis que encara estan demanant, no?, que hi hagi un vincle matrimonial quan a Catalunya, doncs, les parelles, de fet, ja estan plenament reconegudes, per exemple, no? Per tant, per què em fas casar, no? Per què m'he de casar si realment, si no vull, per què he de tenir un vincle matrimonial si no vull, quan hi ha una llei que m'està emparant, no? Bueno, ens trobem amb moltes normes, disposicions, i això no deixaria de ser la discriminació indirecta, no? Que l'aplicació d'aquestes normes pot comportar discriminació. Aquí he posat una definició molt bàsica de discriminació, no? Que seria el tracte diferent i perjudicial, no? A persones per raó de la seva raça, ètnia, edat, discapacitat, gènere, etc. Quan tothom ha de ser igual davant de la llei, no? Tothom ha de ser igual, aquesta és la premissa. Però hi ha una segona part que també és molt important, vale? És que també es podria considerar discriminació el no tractar de manera desigual a les persones desiguals, en proporció a la seva desigualtat, i per tant impedir que tinguin les mateixes oportunitats. Si no hi ha aquest tracte desigual, el que estem fent és impedir que tinguin les mateixes oportunitats, per tant estem discriminant. Estem discriminant. Com jo dic molt sovint, de vegades el café para todos, no? Aquesta gran expressió, pot ser discriminatòria. No, és que pot ser discriminatòria. I a continuació veureu unes vinyetes que vaig trobar que trobo que són molt, molt il·lustratives. Així que només amb el dibuix ho diu tot. Mireu, vosaltres mateixes podeu valorar, no? Són unes il·lustracions que es van utilitzar en una conferència sobre les desigualtats provocades per la tecnologia a Texas el 2019, i són uns dibuixos, unes il·lustracions basades en l'arbre generós, aquest conte infantil, no? L'arbre generós. És un pomer, com podeu veure. L'arbre representaria el sistema, no? En aquest cas el sistema està tort, no? Per tant, només rep poma una de les persones, no? Dues persones, només un nen d'aquests dos rep la poma perquè el sistema no està equilibrat, no? Si donem les mateixes eines, no? La mateixa escala en aquests nens, un pot continuar agafant pomes, però l'altre no. Realment hi ha igualtat aquí. Sí, perquè els estic donant la mateixa escala, no? Realment, els dos tenen la mateixa escala, però tot i tenint la mateixa escala, un pot agafar pomes i l'altre no. Per tant, què hem de fer? Òbviament, com deia abans la directora, aquesta acció positiva, no? Treballar en aquesta acció positiva per fer que aquests resultats siguin igualitaris. Per tant, només que aquesta escala tingui dos peldanyos més, no sé com es diu en català ara, doncs, dos esglaons més, un pot agafar pomes igual que l'altre. Per tant, aquí en aquest cas s'estaven fent la diferència entre igualtat i equitat, no? Aquí seria un cas d'equitat. I ja si el sistema fos just, no? si el sistema no estigués tort, ja no necessitem ni tan sols aquest tipus de norma, de lleis, no? Que tothom estiguéssim en un món
ideal, no? Òbviament, amb les mateixes escales, amb la mateixa escala, tots dos podrien agafar les mateixes pomes, no? Que seria aquest el món ideal, no? Allà on volem arribar. A mi m'ha semblat uns dibuixos molt, realment, molt il·lustratius i m'ha semblat, maco compartir-ho amb vosaltres. Però és cert que de vegades ens cal plantejar-nos què no és discriminació. Si sabem què no és discriminació, potser tindrem molt més clar què és discriminació i, per tant, actuar i poder sancionar, si fos el cas. Vale? Que les persones que han de sancionar, per exemple, han de tenir molt clar la motivació de la sanció. Que per tenir molt més clar què és discriminació, cal saber què no és discriminació. I la no discriminació podríem entendre-la així, no? És la diferència de tracte basada en alguna causa derivada d'una disposició, d'una conducta, d'un acte, d'un criteri o d'una pràctica que es pugui justificar objectivament per una finalitat legítima i com un mitjà adequat, necessari i proporcionat per assolir-la. Vale? Per tant, això és fantàstic. Si realment aquesta diferència es pot basar en això, no hi hauria una discriminació indirecta. Val? Per tant, aquesta norma seria una norma justa. I per tant, si jo, funcionària, aplico aquesta norma, doncs no hi ha discriminació. Us explico, poso un cas, no? Per exemple, una parella de dones lesbianes que van a inscriure el seu fill a una escola. Vale? Poden ser dones lesbianes, poden ser una família musulmana, pot ser una família senegalesa, vale? Que va a inscriure el seu fill a l'escola i li neguen la inscripció. Li neguen la inscripció i ens diuen, ostres, mira, no han volgut inscriure el meu fill perquè som una família homoparental. I com pot ser això? No, és que l'escola no vol admetre famílies, no? Homoparentals, o l'escola no vol famílies racialitzades, o l'escola no vol famílies de religió musulmana. Ostres, com pot ser? Parlem amb l'escola, no? A veure què passa, per què no han pogut inscriure el fill o la filla. I ens diuen, no, és que han presentat la inscripció fora de termini. Hi ha una llei, hi ha una ordre que diuen que les inscripcions a l'escola s'ha de fer abans d'aquest dia, no després. Si fos una parella heterosexual, tampoc haguessin pogut inscriure el seu fill. Si fos una d'aquí, doncs tampoc. Si fossin cristianes, tampoc. Vale. Molt bé, mirem a veure aquesta. Una altra cosa és que la llei sigui injusta, eh? I això ja és un altre tema. Però partint de la base de que no hi ha discriminació, és que hem de poder justificar, no? Objectivament, que això és igual per tothom i que és així. I per tant, si realment hi ha una data i no s'ha complert aquesta data, òbviament aquí no podríem entendre que hi ha discriminació. Val? Una altra cosa és que el tracte, a l'hora d'anar, no? La persona que l'ha atesa, doncs la tracti de forma irrespectuosa o burlesca o ja faci mofa, no? D'aquella família o això ja seria un altre tema. Val? Això seria un altre tema que també seria denunciable. Això seria denunciable. Val? Però clar, si la funcionària està aplicant una norma, no pots dir que m'has discriminat perquè jo no he aplicat una norma que en principi és neutra, és objectiva i és proporcional. Vale? A vegades es sembla una tonteria que expliqui això, no? Perquè dius, home, òbviament, no hi ha... Però no és una tonteria, no és una tonteria, perquè tot això, veieu, us estem intentant transmetre quin és tot el procés mental que hem de fer, no? Molt sovint, per arribar a poder justificar, no? Una sanció, per exemple. No? Estàs assenyalant amb el dit algú i, per tant, ho has de tenir molt clar per què l'assenyales, no? Molt bé, iniciem el tràmit, vale? Ja sabem què és discriminació, ens ha arribat una denúncia i tenim clar què és discriminació, no? Per tot el que us he explicat. Què troba la víctima? No? La víctima el que trobarà o el que volem que trobi, vale? És un procediment a seguir humanitzat.
Ens agrada dir això perquè, amb l'experiència de la llei 11-2014, que també havíem d'alguna forma jutjar, entre cometes, no?, drets humans, no?, la vulneració possible de drets humans, no teníem i encara no tenim aquest procediment administratiu sancionador especialitzat en l'àmbit de la igualtat de tracte i la no discriminació, però tenim lleis, no?, que ens ajuden, que hem d'aplicar, no?, lleis com la 39-2015, que hem d'aplicar per poder sancionar. Vale? Amb què ens trobem? Quan apliquem la llei 39-2015, ens trobem que la relació bàsica, no?, és administració, és la ciutadania fa una cosa mal feta, no?, l'administració sanciona. Vale? És una mica la idea de fons, no? La relació és administració-administrat, no? Antigament es deia així, o digue-li administració-ciutadania, i són dos parts, d'alguna manera. Aquí no, aquí són tres parts. I una de les parts és la més important, que és la víctima. I és la que la llei 19-2020, no pot ser d'una altra manera, posa com a pilar del procediment. I amb la 11-2014 ja ho volíem fer, ho havíem de fer, perquè tot i aplicant la 39-2015, l'havíem d'adaptar aquesta 39-2015, perquè nosaltres teníem tres parts, i la més important, la víctima, que no ho contempla el procediment sancionador tradicional. No? Per tant, aquí ja vam haver de començar a iniciar pràctiques orientades a la víctima en tant que pilar del procediment i fins i tot, no?, iniciar pràctiques de mediació. Després us parlaré d'aquest procediment, perquè les mateixes víctimes ens demanaven aquestes pràctiques de mediació. Vale? I després us hem preparat un petit vídeo perquè veieu un exemple de mediació del qual estem molt, molt orgulloses i ens vam sentir... Bueno, és un tema que creiem que va ser molt, molt exitós. De l'experiència de l'11-2014 ens trobem amb una realitat legal que és la 19-2020. La 19-2020 ja diu tot allò que aquest procediment, allò que aplicàvem d'alguna manera intuïtivament amb la 11-2014 a partir de la 39-2015, la 19-2020 ens diu, no, és que això s'ha de fer així. Doncs, ostres, ho estàvem fent bé, no? Ho estàvem fent bé, no? No, diu, no, és que s'ha de fer així. Bueno, però és que la 39-2015, que és la que ens marca el camí sancionador, és coixa, no ens serveix del tot. No, és que, per tant, necessitem un procediment, podem sancionar, vale? Però el millor és trobar el procediment específic per aquests tipus de sancions que serien, no?, per l'àmbit de la no discriminació. Aquest seria el tema. I aquí ens trobem la regulació, no? La víctima és el pilar, tenim un article 52 de la llei 19-2020 que ens diu quins són els drets dintre del procediment de la víctima. Ja ens diu els drets del procediment, drets de la víctima dins del procediment sancionador. Ens parla de la mediació com un instrument fins i tot preferent, molt sovint. I ens regula també sancions accessòries, ja no només multes, sinó sancions accessòries amb les quals l'objectiu és la reparació de la víctima, però també incidir en la persona infractora per canviar de mentalitat i perquè no ho torni a fer i perquè realment se senti convençuda de que tothom som igual, de que no es pot vulnerar els drets de les persones. No? Per tant, de fer una mica de sensibilització, formació, i realment canviar mirades, no? Que d'aquesta manera, canviar mirades és quan canviarem la societat. Per tant, les lleis que ens trobem ara mateix per poder aplicar aquest procediment, que ens agrada més que dir un procediment sancionador, ens agrada parlar d'un procediment transformador, reparador, vale? És un projecte que, per tant, no és aplicable, òbviament, no ho podem encara aplicar, però el tenim al forn, per dir-ho d'alguna manera, i com deia la Manuela, doncs esperem que el juny surti a la llum ja, que és aquest decret que sancionarà en l'àmbit, no?, dirà com sancionar en l'àmbit de la igualtat de tracte i la no discriminació.
I també desplegarà aquestes sancions accessòries, que són sancions, parla de sancions, però serien com mesures, per dir-ho d'alguna manera, reparadores. No? Doncs després ho veurem més àmpliament, però des de voluntariats fins a formacions, etc. Però, per tant, ara podem sancionar mentre no tinguem aquest decret? Sí, sí, podem sancionar, sí, sí, la llei, vull dir, tenim eines per sancionar, ho podem fer. Podem fer, tenim el decret 278/1993 de 9 de novembre sobre el procediment sancionador d'aplicació en l'àmbit de les competències de la Generalitat, però com sabeu, aquest decret queda obsolet. Un cop s'aprova la llei 39/2015, aquest decret queda realment obsolet i hem d'aplicar aquesta llei estatal, la llei estatal 39/2015, que ens marca aquest camí sancionador. I aquesta llei aplica als ens locals, aplica a totes les administracions. Per tant, la 39/2015 és aplicable. La 26/2010, que és de l'àmbit de l'administració de Catalunya, també, òbviament, té pocs articles que parlin del procediment sancionador, però són aplicables, només faltaria. I sempre diem, denunciem, sempre. Sempre animem a denunciar. Animem a denunciar perquè sempre que la persona vulgui, òbviament, no posem la pistola a ningú, no obliguem a ningú, però per què creiem que és bo denunciar? Denunciar és bo perquè com a administració necessitem saber què està passant. Què està passant a les escoles, què està passant als hospitals, què està passant a les residències de la gent gran, què està passant al carrer. Necessitem saber què està passant, perquè si no sabem què està passant, no tenim aquests inputs, no podem aplicar les eines per posar-hi remei, per resoldre tots aquests temes. Per tant, és informació que tenim com a administració que podem després utilitzar per poder fer polítiques públiques, per poder prevenir, per poder protegir. Per tant, per nosaltres és bàsic la denúncia. Òbviament és bàsic denunciar, però òbviament és bàsic també protegir aquella persona que denuncia. I això ho tenim claríssim. Hem de poder protegir també aquesta persona que denuncia. Perquè, bueno, ja ho heu vist, no? Hi ha tipus de discriminació. Vull dir, en aquest sentit, és obligat. De l'administració per part nostra endavant amb les denúncies. Que denunciar és important, ¿vale? I ara mirem una miqueta el com. Nosaltres hem arribat a rebre denúncies d'aquest tipus. ¿Vale? Estic patint transfòbia pel meu veí, si us plau ajudeu-me. ¿Vale? I aquí la pregunta que faig és, com a administració, què creieu que podem fer amb això? Ja ho sé que no podeu respondre automàticament i que és una mica rotllo aquest sistema, aquest format. Si algú s'atreveix a respondre per xat, ho mirem ara mateix. I si no, us dono la solució, com vulgueu. Val? Bueno, pel xat no, és veritat. Per les preguntes i respostes. Pregunten si no podem donar veu a qui aixeca la mà. Sí, podem donar veu a qui aixeca la mà, sí. Endavant. Podem donar veu nosaltres? La Helen i la Karen. Ah, la Helen, vale. Així ens sentirem acompanyades. Hi ha diferents persones que havien aixecat la mà. Ara hem donat veu a la Marta Barrera. No sé si tenies una pregunta concreta per la Susana. Perdó, sóc el Josep Maria Nin de l'escola. Sí. Simplement intervinga puntualment. Les persones que aixequeu la mà i vulgueu participar oralment, sapigueu que la jornada s'està enregistrant i que per una matèria de protecció de dades esteu advertides que la vostra veu serà enregistrada i difosa públicament. Si esteu en contra, hauríeu de desistir de fer la pregunta oralment i simplement fer-la per escrit. Moltes gràcies.
Hola, sóc la Marta Barrera. Era una pregunta anterior que ja l'han respost. Tenia la matxacada des de feia bastanta estona. Llavors, en aquest cas, ja podria contestar el que penso, però no he aixecat la mà per aquest cas. Vale, vale. El que sí que jo faria és, bueno, primer per preguntar i fer una entrevista amb aquesta persona, que ens expliqui ben bé què és quin és aquest sentiment que té del seu veí, i a partir d'aquí, doncs, fer una intermediació amb el veí. Aviam què està passant. Però és una contesta així molt ràpida, eh? No. Algú més vol dir alguna cosa? Ara vaig, aquí. Marta? Algú més? No? Tenim un parell de mans aixecades. A veure. Ah, vale. Tenim la Rosa Maria, la Maria Isabel, la Judit Font i la Maria Rosa Sáez. A veure. Pot parlar, no? Hola, algú? Algú vol parlar més? Comenci la Rosa Maria. Rosa Maria? Si no, la Maria Rosa. No sé si em presenta. Ara em sentiu? Ara sí. Qui ets, perdona? La Maria Rosa. Maria Rosa, molt bé. Val, jo, bueno, com ha dit la companya, faria una entrevista o una amb el veí per veure què hi ha, no? El que passa que, clar, aquí juguen molts factors, no? Jo sempre parteixo, com he dit, amb les preguntes, que estem en una societat que només sap pensar en primera persona del singular, m'entens? Llavors, i que hi ha molt a treballar. Llavors, el veí pues, ens pot vendre la moto, aviam si m'entens el que et vull dir. Jo sóc psicòloga i he treballat en diferents àmbits i m'han venut la moto més d'una vegada. Ara ja som més gran i no, ja no tant, no? Però també, clar, et trobes una mica amb això de... No, sí, és el que dèiem abans, no? Una miqueta, no, és jo... Jo no tinc res contra les persones trans. Jo és que el que passa és que, clar, m'està fastidiant, posa la música molt alta i aleshores jo, doncs, he de... Saps? No. I l'altre... Clar, no, aquí ens poden vendre la moto segur, sí. Però algú més vol dir alguna cosa? Sí? Sobre això, si no tirem milles i després ja fem les preguntes, responem. Maria Isabel? O la Judit, qui vulgui pot. La Maria Isabel? Sí. No? No, esteu parlant. Nosaltres no sentim res. Sabel té el micro activat, però no sent res, No? Bueno. Hi ha una altra persona, també. Sí, i la Judit tampoc pot... No. Bueno, tirem milles i, si no, doncs ja després ja fem directament les preguntes, que no vull fer-vos perdre temps. No, només jo poso, sovint poso aquesta frase, no? Perquè és cert, és una denúncia real que ens ha arribat, i, ostres, et diu molt i no et diu res. Això diu molt perquè realment aquesta persona està clar que necessita ajuda, o sigui, no? Està en un moment difícil, però no et diu res. Per què no et diu res? Perquè transfòbia en si és un terme indeterminat. Transfòbia pot ser des de, ostres, és que no m'obre la... O sigui, no m'esperen a l'ascensor quan abans es pujava, no? Abans de la Covid, que t'esperaves per pujar amb algú a l'ascensor. És que no m'esperen a l'ascensor i se'n va.
És que em tira ous a la roba estesa. És que m'està amenaçant de mort a la bústia i em deixa papers a la bústia i m'amenaça de mort. Clar, és tan poc... diu tan poc, diu i no diu la paraula transfòbia. Per tant, nosaltres, com a administració, a l'hora de gestionar, a l'hora de valorar tots aquests fets que ens arriben, ens és molt important que se'ns expliqui molt bé i se'ns detalli molt bé els fets. Què vol dir transfòbia? Què t'han fet? Quina acció has rebut per part de què? Quines paraules t'ha dit? Quins insults? Tot això, si ja ho ha dit a la policia i no ho vol tornar a dir, que són situacions difícils i ho entenem, no cal que ho digui. Nosaltres ja ho partim de la base amb la denúncia que hagi fet. Però si és la primera vegada i ho ha d'explicar, per nosaltres és important, perquè això ens donarà la solució per saber per on tirar, per com ajudar-la. Quan més sapiguem sobre el relat dels fets, millor podrem ajudar aquesta persona. Per tant, transfòbia no ens diu res, no ens diu absolutament res. Necessitem saber més. Òbviament, la trucarem, parlarem amb ella, intentarem saber més del tema. És un primer contacte, òbviament. Però si s'ha de fer una denúncia simplement amb això, és important, no, d'entrada, que puguem saber més per poder ajudar millor les persones. Pel meu veí, ostres, si és el teu veí, és molt fàcil saber si viu en el quinto tercera, en l'escala A, a l'escala B. Necessitem informació de la possible persona infractora. És important que la poca o la molta informació que sàpigues sobre aquesta persona que t'està assetjant, que t'està discriminant, la posis en coneixement de l'administració. Perquè sense això no podrem fer res. Aquest és un motiu d'arxiu. També en l'àmbit penal. Si no podem trobar, no podem saber qui és aquesta persona infractora, és un motiu d'arxiu i, per tant, poca cosa podrem fer, més enllà d'acompanyar, òbviament, a la víctima, no? Des d'un altre punt de vista. Però ho dic perquè és important tot això. Si teniu l'oportunitat o si vosaltres mateixos feu aquestes denúncies, doncs que quedi molt clar i molt ben detallat el relat dels fets. La denúncia és un terme que ja ve redactat, ja ve regulat per la llei 39-2015. Ens diu, l'article 62 ens diu que és una denúncia, no? No ho hem de confondre amb una sol·licitud. Una sol·licitud és una altra cosa. La denúncia s'entén per denúncia l'acte pel qual qualsevol persona, en compliment o no d'una obligació legal, posa en coneixement d'un òrgan administratiu l'existència d'un fet determinat que pugui justificar la iniciació d'ofici d'un procediment administratiu. L'inici sempre serà d'ofici, ¿vale? Sempre d'ofici per part de l'administració, encara que hi hagi una denúncia. La denúncia ens aporta uns fets que a partir d'aquí s'estudiaran i l'administració d'ofici decidirà si obre o no obre aquest procediment. Les denúncies han d'expressar la identitat de la persona, ho diu la llei. No poden haver denúncies, en principi, les denúncies no poden ser anònimes. Ha d'expressar la identitat de la persona o persones que la presenten i el relat dels fets que es posen en coneixement de l'administració. Quan els fets esmentats puguin constituir una infracció administrativa, han de recollir la data de la seva comissió, important, la data, i quan sigui possible, la identificació dels presumptes responsables. Això ja seria la carta als Reis, vull dir, ja és difícil, molt sovint és molt difícil saber qui és aquesta persona infractora, perquè sovint ja prou feina tens per fugir, per córrer, per fugir de qui t'està insultant, com perquè, a més, no, hagis de fer fotos, hagis de fer un vídeo, hagis de saber exactament qui és, no? Per tant, sabem i som conscients que no és fàcil sempre saber qui és aquesta persona infractora. Per tant, el contingut, allò... lo más del contingut de si pot ser que hauria de contenir la denúncia seria la identificació de la persona denunciant, que pot ser víctima o no, explicar detalladament el relat dels fets, la descripció exacta dels fets succeïts, si hi ha insults, agressions físiques, amenaces, expressions, etc. La data de comissió dels fets, per què? Perquè els fets prescriuen.
Els fets prescriuen, per tant, és important no dir, ostres, és que hace 3 anys me llamaran sudaca de mierda. No, doncs potser havies d'haver vingut abans, perquè els fets prescriuen. Això ho hem de tenir molt clar. Per tant, quan abans denuncis, millor. La data de la comissió dels fets, identificació presumpta de la persona infractora, si pot ser, si hi ha alguna prova, gravacions de veu, això ja seria fantàstic, gravacions de veu, imatges, fotografies, testimonis. Si hi ha testimonis, seria ideal un testimoni i, òbviament, les dades per identificar aquestes persones testimonis i qualsevol altra informació que sigui d'interès. Ja us dic, això és la carta als Reis. És com hauria de ser o com ens agradaria que ser per poder contenir una denúncia per poder ajudar de la millor manera possible a la persona, a la víctima. Vale? Per tant, tenim aquesta denúncia molt ben feta, ens ha arribat aquesta denúncia, ha arribat a l'oficina i què fa l'oficina amb aquesta denúncia? Vale? Proporciona un espai d'escolta, i així l'hem anomenat, un espai d'escolta a la víctima. Què és un espai d'escolta? O sigui, contactarem amb la víctima, la farem venir, la citarem, si pot ser presencialment, si no vol, vol fer-ho telemàticament, doncs telemàticament, però en principi entenem que hauria de ser presencial, l'administració atendrà, l'oficina atendrà aquesta víctima i l'escoltarà. Què vol fer aquí? Vol escoltar la història de la víctima. Ja no només els fets, el relat dels fets succeïts en si, sinó la seva història, el seu context. Aquest és un bon moment per també fer l'anàlisi, intentar veure si hi ha... quin anàlisi interseccional possible hi ha en aquest cas. És un bon moment. I fins i tot és un moment en el qual la víctima que comença a parlar, comença a explicar el que li ha passat, és un dels primers moments a partir del qual la víctima comença a reparar el seu dany. És així. Aquí, a partir d'aquí, comença a reparar el seu dany. L'espai aquest d'escolta és un terme que queda regulat en aquest projecte de decret. No està expressament regulat ara per ara la 19-2020, però sí que quedarà regulat en aquest procediment a seguir dintre del projecte de decret sancionador en l'àmbit de la igualtat de tracte i no discriminació. Per tant, farem aquí un anàlisi interseccional, com us explicava també la Manuela. Una de les definicions d'aquesta anàlisi interseccional, de la interseccionalitat, de la discriminació interseccional, no? Aquesta està agafada de l'informe de la Comissió de Drets Humans d'Ontario, és aquella opressió que deriva de la combinació de diversos factors que junts produeixen quelcom únic i diferent de qualsevol forma de discriminació d'un sol tipus. Per tant, aquesta intersecció de diferents eixos fan en si un tipus específic i diferent i únic de discriminació, que no té res a veure amb qualsevol altre, perquè comporta unes necessitats diferents, una protecció diferent. Per tant, és important veure aquest tret diferencial, no? I us he posat aquí alguns exemples. A més, perdoneu, també l'article 22.2 de la llei 19-2020, com també ho deia la Manuela, no hi ha una definició directa, no?, del que és la discriminació interseccional, però sí que en el 22.2 sí que ho diu d'alguna manera que l'anàlisi ha de ser així, no? Les administracions públiques han d'establir les mesures específiques per abordar tots els casos de discriminació i en especial les adreçades a persones afectades per discriminació múltiple que es poden concretar en mesures d'acció positiva, com dèiem abans, acció positiva, aplicables des de la perspectiva de la interseccionalitat. Vale? Allò d'aplicar els dos esglaons més per arribar a un, no?, a tenir les mateixes pomes, com dèiem abans, doncs seria el mateix. Aplicable a la perspectiva de la interseccionalitat, de manera que tinguin en compte la concurrència de les diferents causes de discriminació. Per tant, estem obligades a fer aquest examen i aquesta revisió interseccional dels casos. Per posar algun exemple, aquí he posat alguns, però, per exemple, i aquest és un cas que ens va arribar també, una dona musulmana, gènere, religió, que duia mocador al cap i després de fer un procés de selecció
on havia estat escollida, li diuen que no la poden contractar tret que es tregui aquest mocador durant la jornada laboral. Li diuen que sí, però després tirant enrere, perquè ella no està disposada a treure's aquest mocador durant la jornada laboral i, per tant, li diuen doncs, que si no ho fa no la poden contractar. Per tant, no la contracten, no? I això ens ho comunica. Sabem que és una empresa que contracta dones. Sabem que és una empresa que contracta homes musulmans. Contracta dones, contracta homes musulmans. Diríem, no, aquesta empresa no discrimina, no és una... No, però aquesta persona no l'han contractada, una dona musulmana. Per tant, té aquí un fet diferencial a ser una dona o a ser un home musulmà. Per tant, té dos fets diferencials que la fan més vulnerable en aquest cas. Com aquests exemples, ja parlem d'interseccionalitat, doncs trobem molts. Per exemple, famílies pakistaneses que no els costa molt trobar pis de lloguer, per exemple, per desconfiança. Si aquesta família són uns joves pakistanesos, joves i pakistanesos, no? De edat i origen, doncs és més difícil encara. I si parlem, per exemple... Ah, aquest és un cas real, un jove d'origen marroquí, que això ens ho va fer com la denúncia una companya, no? Que era el seu fill, que és adoptat, una companya del departament, i ho va explicar, ho va fer públic i va dir, escolteu, el meu fill, que és adoptat des del Marroc, és jove, és un adolescent, està cansat de que cada 2 per 3 l'aturin al metro per comprovar si té o no, si ha pagat o no ha pagat. El revisor sempre, o els revisors que hi hagin, sempre l'aturen a ell. Van un grup i sempre l'aturen a ell perquè sospiten de que no hagi pagat. I està cansat de rebre. Llavors, ell mateix el va posar a la càmera i va sortir ell mateix, ens ho va explicar en primera persona. Vam dir, denuncia-ho, digue'ns a quina hora passa, a on, a quin és el... Perquè intentarem fer els possibles per parlar, amb saber qui està a la guàrdia en aquell moment, fent les revisions i... Intentarem veure a veure què està passant i quines pors té aquest revisor, perquè també són les pors d'aquest revisor que aquesta persona no pagui. Per què? No? Intentem una mica incidir en aquesta mirada de por, no? del revisor, a veure si podem canviar alguna cosa, no? En aquest aspecte i fem una vida més fàcil a aquest jove, en aquest cas. Imagineu-vos ja, si estem parlant d'una dona trans, que és migrada i que a sobre té un aspecte que és grossa i que a sobre doncs, és gran, no? D'avançada edat, doncs aneu sumant, no? Aneu sumant, anem acumulant eixos, no? Que no deixen de ser, al final, un sol tipus de discriminació i bueno, doncs, la vida no és fàcil. No? D'aquesta persona és molt més difícil encara, no? Sobretot doncs, per trobar un lloc de treball, no? Si hi ha les persones... ja ens costa trobar lloc de treball, si a sobre tens tots aquests eixos, doncs realment es fa molt, molt més difícil i ets molt més vulnerable. Per tant, l'estudi interseccional i no monofocal, no? Fa que es visibilitzin noves categories de discriminació que tenim com a administració l'obligació de tractar de manera específica, no? Intentar oferir i protegir de forma específica les seves necessitats. Tot això està dintre de l'espai d'escolta. ¿Vale? M'he oblidat de dir-vos, o no sé si ho he dit en algun moment, que quan nosaltres rebem la denúncia, habitualment el que fem, i això seguim la llei 39/2015, l'article 55, és obrir un període d'informació, no? I actuacions prèvies, un període d'investigació, d'alguna manera. No? Dintre d'aquest període d'investigació tindríem l'espai d'escolta. ¿Vale? Tindríem l'espai d'escolta i el que intentaríem aquí és recopilar la màxima informació possible del cas. ¿Vale? Per tant, doncs, no descartem compareixences, òbviament, amb la persona infractora, només faltaria. Hem d'escoltar també la versió de les persones a les quals acusem. No? Hem de donar també aquesta oportunitat de defensa, no? I d'escoltar qualsevol altra versió que sigui bona per donar llum a la resolució del cas, no? Testimonis, persones que puguin tenir un interès legítim en el cas, no? Es poden fer inspeccions, es poden demanar informes, es poden, bueno, qualsevol altra acció
que ens ajudi a trobar, a donar llum, no? Què fem quan tenim aquesta informació i dintre d'aquest espai d'investigació? Fem l'anàlisi de tota aquesta informació. Quina discriminació hi ha, quin tipus, si és d'àmbit administratiu. Com dèiem abans, la gent no sap. A mi m'han amenaçat de mort i jo he fet aquesta denúncia, però clar, jo no sé si això està en l'àmbit penal, en l'àmbit laboral, en l'àmbit civil, jo què sé, no? Jo vull que algú m'ajudi, si us plau, no? Per tant, a partir d'aquí, nosaltres... Nosaltres farem l'estudi i a partir d'aquí ja veurem com podem ajudar-la o com podem assessorar-la, no? En el cas, si és un tema nostre, òbviament nosaltres haurem d'actuar, però si no, haurem d'acompanyar-la a que pugui anar a l'administració que sigui competent, no? Perquè la puguin ajudar. Per tant, possibles danys ocasionats, quina infracció, si és una infracció administrativa, de quina infracció es pot tractar? Si és important la mediació, aquí potser podríem mediar en aquest cas i podria ser més útil la mediació. Ens hem de fer totes aquestes preguntes, no?, per intentar una miqueta veure com podem ajudar de la millor manera possible i de la manera més integral, no?, i transaccional possible a aquesta persona. Finalment, informarem a la víctima de les nostres conclusions. I arribarem a conclusions conjuntes, potser, no? Òbviament, si hi ha una sanció, hi ha una multa, això no es podrà, no hi haurà una negociació. Però sí que es pot arribar a parlar amb la, i ho hem de fer, no? En el cas de que la víctima doncs, vegi factible una mediació, en el cas doncs, que la víctima també vegi factible sancions accessòries, per exemple, quins danys creu ella que no? I d'indemnització creu ella que haurien de pagar-li, no? De dir-li, per dir-ho d'alguna manera, etc. Per tant, informarem a la víctima i ho acabarem de parlar amb la víctima. Ja tenim aquesta fase d'investigació feta, que és la primera fase d'investigació. I a partir d'aquí, penseu que la majoria de casos que ja tenim dintre del tramitador, ja, bueno, perdoneu, del tràmit de denúncies que ja ens han arribat, la majoria dels casos estan aquí. Fa molt poc que hem engegat, per tant, ara per ara, els casos que tenim estan en aquest període d'informació, bàsicament. ¿Vale? La majoria, no tots, però la majoria. Tenim casos ja, ens han arribat casos, no? Per exemple, una dona gitana doncs, que s'ha adoptat, no?, de la seva honradesa, per dir-ho d'alguna manera, en un supermercat i li han demanat doncs, que passi els productes que duien al carro un i dos cops, no?, per por que estigués robant algun producte. No? Fins al moment ja ha dit prou, ja n'hi ha prou, no em quedo res, us ho quedeu vosaltres i me'n vaig i poso denúncia. Vale? Vull dir, aquest és un cas que tenim recent. Casos de masclisme, per exemple, una noia que s'ha sentit, es va sentir com maltractada d'alguna manera pel mateix professor, no? Estava en un curs, un curs que justament estava parlant d'assetjament laboral, ella, que en sabia del tema, va explicar i va dir, doncs, escolta, jo opino això, i en lloc de dir, bueno, doncs mirem a veure aquesta aportació que fas, no? Jo no ho tinc clar, el professor, en lloc de dir, ja ho mirarem, o ja... No, es va posar a la defensiva, va començar de forma xulito, no? De forma xulito a contestar-li d'una forma que la va com acorralar, es va sentir com molt, molt ofesa, un de la classe també es va juntar amb aquest professor i fins al punt que va sortir plorant de la classe, no? Vull dir, i no va poder acabar aquest curs, no? Per tant, aquest és un tema de sexisme que també tenim sobre la taula. Tenim casos també de xarxes no? Que ens han arribat a través de converses a través de les xarxes. Això ens fa pensar, per exemple, no? Sobre fins quin punt arriba el dret a la llibertat d'expressió, fins quin punt estem parlant d'infracció administrativa, no? Que a vegades el tema està ratllant, no? Està en una línia molt, molt fina i no és fàcil saber fins quin punt les paraules són dret a la llibertat d'expressió i fins quin punt les paraules poden ser infracció. No? I això ens dona... Us he posat algun exemple.
Després, en tot cas, després em dieu el que penseu, vale? Us explico això, si voleu, i mireu una mica les preguntes, si voleu, abans d'acabar l'explicació. Per exemple, aquesta és una conversa que hem trobat, no? No que hem trobat, que ens han denunciat, no? I justament ens l'ha denunciada una persona, una dona trans, vale? Que ella es caracteritza com dona trans no binària, que lluita contra la gordofòbia i la transfòbia exhibint el seu cos i informant sobre el seu activisme en el Twitter. Per tant, ella mateixa exhibeix, no?, en el Twitter, perquè vol fer la revolució, diu així ella, no? Vol fer una revolució. I a partir d'aquí rep altres tuits com a resposta al seu activisme. El seu activisme és un activisme provocador, no? D'alguna manera vol provocar i d'alguna forma, clar, el que està fent també és rebre respostes a aquesta provocació, no? Però sempre la lluita contra la gordofòbia i contra la transfòbia. Ara ens ha denunciat aquesta conversa, no? Una persona denunciada diu: cadascú és lliure d'identificar-se com vulgui. El meu comentari només suggereix que no tots els sentiments propis són drets, especialment aquells que incideixen en la llibertat de tercers. Vale? Això és el que diu la persona denunciada. Ella, la dona trans, diu: i en quin moment la meva identitat de gènere o la de qualsevol persona trans incideix en la llibertat de tercers? I aquesta dona, no ho sabem, la persona denunciada, diu: vegeu el cas de la Lia Thomas i el de la Karen White, per exemple. No sé si ho sabeu, la Lia Thomas és la primera nedadora transgènere, té 22 anys i recentment ha guanyat una competició universitària a Pennsylvania, als Estats Units, una competició d'èlit, no? Llavors ella ho està dient, no?, en contraposició als drets que puguin tenir les altres nedadores, que potser doncs no tenen aquest cos atlètic, no?, que pot tenir la Lia Thomas. Per una altra banda, la Karen White, no sé si sabeu qui és, us dic que és una dona trans britànica que va entrar a la presó de dones i que va abusar sexualment de les internes, no? Són casos molt, molt, molt específics realment, no? I la persona denunciant diu: mira, una dona trans és una dona trans i ha de tenir els mateixos drets que qualsevol altra dona. Per tant, aquests són casos molt aïllats, molt específics, que també condemnava ella mateixa. I, bueno, sobretot, bueno, més el cas de la Karen White. I, bueno, això, aquesta conversa ha estat una denúncia. Ha estat una denúncia. I tenim, no? Bueno, arriba a aquest nivell, no? Estem parlant de llibertat d'expressió, estem parlant de què estem parlant en aquest cas. Té prou, aquesta conversa té prou cos, té prou entitat com perquè pugui significar una infracció administrativa. I ara compareu, per exemple, amb aquest altre cas, no? Que també ens ha arribat. Aquest cas és un cas de la plataforma per la llengua, també del Twitter, que és una campanya a favor de la llengua, a favor del català. Diu: companyes, com no t'excusis, són indispensables avui dia. Campanyes com el no t'excusis són indispensables avui dia. Cal que demostrem el nostre compromís amb el català. Tots som referents lingüístics per als nostres infants, no? Això és una campanya a favor del català. I una resposta a aquest tuit ha estat aquesta, vale? Aquesta que veieu aquí. Calia fer sortir un mariconàs, fills de puta. Val? Aquí hi ha uns insults gratuïts, no? D'entrada, hi ha uns insults gratuïts. Això pot ser una infracció administrativa, tenim la tipificació, no? I, bueno, us ho he posat perquè veieu una miqueta la diferència entre això. Creieu que això és llibertat d'expressió? Aquí s'hauria de fer alguna cosa? Quin és, no? Quina és bueno, una miqueta això, no? Saber què passa amb el dret a l'honor, per exemple. Els insults són llibertat d'expressió? Som la censura? Cal aplicar la llei? Això també, no? Això no és una pregunta. Cal aplicar la llei?
canviarem de maneres de pensar, si sancionem. Hi ha altres possibilitats que no sigui la multa? Bueno, són totes aquestes preguntes que ens hem d'anar fent en cada un dels casos i veure quina és la millor opció. Jo tot això ara ho deixo a l'aire, suposo que hi haurà preguntes sobre això i veurem i acabarem de parlar. Després d'aquesta primera fase, la fase primera, bueno, aquesta fase d'investigació, ve la segona fase. ¿Vale? Fase 2, 2-1, o fem una mediació, o fase 2-2, iniciem un procediment sancionador. Però no heu d'imaginar-vos un procediment sancionador, multa i ja està. És un procediment reparador. ¿Vale? És un procediment que vol també reparar, igual que la mediació. D'aquesta investigació també ens podem trobar, que seria el punt 3, que els fets, no? Que els fets són d'àmbit laboral o que els fets són d'àmbit penal. Per tant, aquí nosaltres no tindríem no podríem entrar a valorar res, sinó que ho hauríem de posar a disposició de, en el cas de l'àmbit laboral, i amb coneixement, òbviament, de la víctima, de la inspecció de treball o bé dels tribunals laborals. No? Això ho hauria de fer ella mateixa. I en l'àmbit penal, doncs, o Mossos d'Esquadra, o Fiscalia, o ja directament els tribunals penals. No? Però això són temes que nosaltres aquí no entraríem perquè no és de la nostra competència. En aquesta segona fase, no? Que seria 2-1, mediació restaurativa, 2-2, procediment administratiu sancionador, l'objectiu d'una i de l'altra és el mateix. ¿Vale? Quan estem parlant de procediment administratiu sancionador per la igualtat de tracte i la no discriminació. ¿Vale? Per tant, l'objectiu és el mateix, és reparar. L'objectiu és canviar mirades, l'objectiu és transformar. ¿Vale? Tant un com l'altre. A diferència, i us he posat aquest quadre, no? A diferència del procediment administratiu sancionador tradicional, no? El procediment administratiu sancionador tradicional és, que també tindrà els seus efectes correctors, no et dic que no, eh? Però la base d'aquest procediment és, hem vulnerat una llei, hi ha una culpabilitat, hi ha un culpable, anem a castigar, no? És la revenja, que la persona infractora pagui el que ha fet, que també té els seus efectes, no dic que no, eh? Però potser no tornarà a dir, per dir alguna cosa, maricón de mierda, perquè no li agrada que li toquin la butxaca, però escolta, haurem canviat mentalitats des d'aquest punt de vista, haurem canviat realment la seva manera de pensar davant de les persones racialitzades, davant de les persones discapacitades, etc. No ho sabem. El que volem és arribar aquí, també. Sigui amb sanció, sigui amb el que sigui, però volem arribar aquí. Volem arribar a transformar. Per tant, l'objectiu que ens proposem és l'altra columna. No? L'altra columna és veure qui ha estat danyat, quines necessitats té la víctima, conèixer la víctima, posar-la com a pilar del procediment, veure quines necessitats té, tracte interseccional, veure quines obligacions i quina responsabilitat a partir d'aquí pot tenir la persona infractora i que pugui atendre aquestes necessitats, aquesta mateixa persona infractora. Per tant, és un altre eix. L'eix central seria veure la necessitat de la víctima i la responsabilitat activa de la persona que ho fent perquè pugui reparar el dany causat. Però com a responsable actiu de la reparació. La mediació. Quin tipus de mediació hem de fer? Com es fa? Una mediació en l'àmbit administratiu de la igualtat de tracte, no discriminació, què és això? De què va aquest tema? No? És quelcom nou, realment. En l'àmbit de la igualtat de tracte i la no discriminació. Quelcom nou en el sentit de que s'utilitza o s'implementa per substituir un procediment administratiu sancionador. Val? Per tant, diu la llei 19-2020, que l'oficina
L'oficina pot constituir-se amb el consentiment exprés de les parts en organisme de mediació o conciliació, llevat de casos amb contingut penal o laboral o dels casos de violència masclista. ¿Vale? Per tant, és una funció de l'oficina. L'oficina pot mediar. ¿Vale? És una mediació especialitzada en aquest àmbit de la igualtat de tracte i la no discriminació, perquè el que volem és restaurar també. Volem incidir, sensibilitzar, formar a la possible persona infractora. ¿Vale? Per tant, és important arribar a acords dirigits al canvi de mentalitat de la persona infractora. ¿Vale? No és només vamos a pedir-nos perdó, un beso cadascú, va, i ja està, no? I aquí ho deixem. No, no, no. És anar una mica més enllà. Per tant, necessitem persones especialitzades en aquest àmbit que puguin fer aquesta mediació, que ho entenguin, que puguin ajudar a la reparació. És un servei gratuït, òbviament. I sempre en substitució d'un possible procediment administratiu sancionador. La llei diu que serà preferent, sí o sí, quan la persona infractora pugui ser una administració. També ho diu això la llei. I els casos més habituals en els quals ens hem trobat són quan intervenen menors, per exemple, la 39-2015, la llei estatal, no té en compte què passa si hi ha menors. Quin sentit té que pagui una multa les persones representants del menor? No? Quin sentit té? Vull dir, no haurem fet res si el menor està discriminant algú. El que és important és que s'incideixi en la pedagogia, que s'incideixi en la forma, no, de que aquest menor pugui arribar a veure a les persones que pugui arribar a veure iguals a totes les persones, no? I que els tracti de la mateixa manera a tothom. Per tant, en els casos on intervenen menors, en els casos on hi ha una comunitat de veïns, per exemple, en l'àmbit familiar, quan en diferents situacions és important o és bo, és per dir-ho d'una forma, és òptim fer una mediació, sempre i quan les parts estiguin d'acord, sempre i quan. ¿Vale? No sempre, a veure, hi ha casos que també ens hem trobat que si dius, bueno, és que la persona infractora no té prou capacitat per entendre aquest sistema, no? Que és el sistema de mediació, o és un perfil agressiu, o és psicològicament, no? Clar, per fer aquesta mediació, les dues persones han d'entendre i han de tenir la capacitat per poder arribar a aquesta restauració a través de la mediació i dels acords. Per tant, tampoc sempre és la millor via. Eh? Això s'ha de fer un anàlisi i s'ha d'estudiar. Nosaltres vam fer una mediació que la qual creiem que és interessant, que la qual estem orgulloses i va ser, bueno, després aquí us posarem un petit vídeo perquè va sortir va sortir com a notícia a TV3, no? I es tractava d'una noia, en aquest cas dos noies, una parella de noies lesbianes que anaven caminant per Barcelona, agafades de la mà, i un home d'uns 70 anys que anava passejant el seu gos, els va dir: putos homosexuales, estáis enfermas, això és una malaltia. ¿Vale? Nosaltres, elles van anar, de seguida van anar a denunciar-ho als Mossos. No? Elles no havien fet res, absolutament, anàvem caminant i aquest senyor les va increpar. No? Van denunciar a Mossos. Aquest senyor va anar amb elles a denunciar. Per tant, nosaltres ens trobem amb una denúncia de Mossos on tenim totes les dades de totes les persones, fins i tot de la persona infractora, aquest senyor. La denúncia de Mossos va arribar a Fiscalia va veure que no hi havia indicis delictius i ens ho va retornar al cas a nosaltres, a la via administrativa. Vam citar les víctimes i les víctimes tenien claríssim, però claríssim, que no volien sancionar aquesta persona, que el que volien és que entengués aquesta persona que elles no estaven fent res mal fet, que no era cap il·lícit, no, estimar-se entre dues dones, que no passava res, no? I que volien que si us plau, que ho entengués, a veure si era possible. Nosaltres vam dir, bueno, fem una mediació, intentem fer una mediació, parlem amb vosaltres, després parlarem amb aquest senyor i mirem de fer una reunió conjunta. I ho van fer. I la veritat és que, bueno, aquest senyor es va, a part de demanar disculpes, va acceptar, aquest senyor va acceptar anar dos cops per setmana durant 3 mesos a una associació que lluita a favor
bueno, contra la LGBTI-fòbia, perdoneu, m'estic escanyant. Que lluita contra la LGBTI-fòbia, aquesta associació, i va anar com a voluntari. Anava 3 cops per setmana durant 2 mesos. També era obligatori que anés a totes les conferències. Ell ho va acceptar, ell ho va acceptar. I ho va veure fins i tot com un regal al final, com una formació. Va veure que la seva manera de pensar d'anys enrere, de tradició, no? Li havien fet veure una cosa que no era real, no? Que són persones com tothom i que no passa res. Per tant, però bueno, jo crec que millor, si mireu el vídeo, que ara la meva companya, la Cadi, us posarà, ho entendreu millor que no, si us ho explico jo. Sortien del gimnàs agafades de la mà. A l'altra vorera vaig sentir que un home deia una cosa com putos homosexuales estáis enfermos. Sorpreses, van travessar el carrer i s'hi van encara per preguntar-li què els havia dit. Era la primera vegada, anava amb la meva parella, vaig pensar que cap de les dones ens ho mereixíem i bueno, vam decidir actuar. I vaig dir, escolta, tio, és que estic trucant als Mossos perquè això que has fet, malgrat que és una agressió verbal, no em sembla gens bé que ho hagis fet. I ho van denunciar. Nosaltres en cap cas el que volíem era posar una multa o un càrrec econòmic a aquest senyor, el que volíem és que no tornés a passar. La llei LGTBI contempla que les agressions homòfobes, sempre que no constitueixin un delicte, es gestionin per la via administrativa. Una sanció a una persona que té molts diners doncs, li importa molt poc i a una persona que en té molt pocs li pot representar un dany molt considerable. I en tots dos casos el que no fem és erradicar o fer reflexionar en aquella persona sobre el mal que ha fet. Per això, durant la mediació, es va acordar que el Jordi, l'agressor, faria un voluntariat i assistiria a una formació en una entitat del col·lectiu. En aquestes sessions, el Benito li ensenya conceptes com l'homofòbia, la transexualitat o l'assetjament escolar. Què significa la paraula fòbia, Jordi? Odi. Molt bé. Pensava que la paraula viciosa per nosaltres estava correctament ben dita. I jo li vaig dir no, que això era un insult, que quan se tracta d'un insult i que per tant pot ser sancionable. Més que un càstig, el Jordi diu que li han fet un regal. Jo abans tenia un concepte de la homosexualitat masculina i femenina com una malaltia, no? Hormonal. Però estava molt equivocat, conceptes molt equivocats. Totes les persones són iguals. Aquest és el concepte bàsic que hem de tindre. Aquest és el primer cas en què una discriminació per orientació sexual es repara fent formació a una entitat LGTBI. Precisament això és el que vol la Llei d'Igualtat de Tracte i No Discriminació, que està previst que s'aprovi abans que s'acabi la legislatura. Apostar per fer pedagogia a banda d'imposar sancions. Sé que no és una cosa que no n'hi ha per tant, entre cometes, bueno, que hi ha agressions homòfobes molt pitjors, però tampoc és necessari que ningú t'insulti pel carrer, malgrat sigui només un insult. Hem vist que no és inútil, no? A vegades el procés de denunciar i de dir que estem aquí, que no passa res, que no sé, són persones igual i no ens mereixem que ningú ens digui el contrari. No, clar, bàsicament no. O sigui, no es tornaria a produir, perquè jo hi he après. Ivan Olmos, TV3, Barcelona. Doncs és un col·lectiu molt especialment vulnerable. Entens el que t'he dit? Sí. Ara no sé si he deixat de compartir. Sí, no? Vale. Molt bé, doncs teniu, no, la imatge i el que diuen aquestes noies val més que tot el que jo us pugui dir. I només us dic que va ser un procés molt, molt satisfactori i que, com deia aquesta noia, potser no és tan greu, no és de les... No, no, però estem aquí, és l'administració, és la infracció administrativa, si no estaríem als tribunals. I no és greu, no és tan greu, però no és menys important. No és menys important, perquè potser si ara ho erradiquem, evitarem anar als tribunals penals, no? Que és el que interessa.
No sé si voleu que mirem una miqueta preguntes, si teniu, i després seguim una miqueta amb el procediment. Hi ha moltes, a veure. Tenim unes quantes, no? Sí, sí. Com heu previst el procés de delegació de competències als ens locals o el disseny de la campanya de comunicació amb la col·laboració dels municipis? Això, Maria, hola Maria, ja ens coneixem, com estem? No ho tenim molt clar, tot això ho acabarà dient el decret. La idea, no sé, en principi fer convenis, ja ho veurem, però el decret que desplegarà el procediment sancionador ho establirà. És molt nou encara tot això. Potser ens ho explica la Susana, però em costa entendre què vol dir que la llei d'igualtat de tracte és supletòria a les altres lleis sectorials. Vale. Si va més enllà de la denúncia i més enllà de nou formulari de discriminació, suposo que haurem d'anar compartint conjuntament efectes pràctics. La idea, o sigui, sí, òbviament haurem d'anar compartint i col·laborant i coordinar-nos. Això està claríssim. Però el que vol dir, bàsicament, la llei, que, o sigui, que aquesta llei 19-2020 és supletòria, vol dir que en principi, hauria de tenir prioritat les lleis sectorials, les lleis específiques en àmbits concrets, en eixos concrets, que per això despleguen aquell eix concret. I, per tant, en principi, abordaran molt més profundament l'eix. Tot allò que aquella llei no contempli es podrà aplicar la 19-2020. Vale? Però, òbviament, pots demanar o emparar-te directament amb la 19-2020, això sempre. Però la supletorietat ve per això, no? Per donar importància a les lleis que ja regulen especificitats. Perdoneu la denúncia al Francesc, no? Perdoneu, la denúncia l'ha de fer sempre la víctima, acompanyada o no, o també ho pot fer una tercera persona i, en principi, caldria el permís de la víctima per fer la denúncia. La denúncia la pot fer la víctima o una persona que no sigui la víctima. No té per què ser la víctima. ¿Vale? El permís de la víctima dependrà de moltes coses aquí. El permís de la víctima dependrà de moltes coses. ¿Vale? De si la víctima és menor. I si dintre de la de si és menor o no, si és un menor madur o no, que se l'ha d'escoltar. No és igual un menor de 17 anys que un menor de 8. Dependrà de si està incapacitada o no està incapacitada. Dependrà si la discriminació li comporta un risc imminent per la seva persona o no, que aleshores s'ha d'actuar ràpid. Si no comporta un risc imminent, òbviament, sempre, si la persona és adulta, si la persona està en el seu ple judici i està bé i tal, doncs, bueno, primer s'ha d'escoltar la víctima, a veure què vol fer. Hi havia una aixecada. Hi havia una aixecada, sí. Això vol dir que parlaran? Que bé, no, és que... A la Cadi, que li dono paraula. Cadi, li pots donar paraula? La Luz? Hola? No et sentim, Luz. No, la Mar, ara sí. Jo m'he aixecat la mà. Ah. Perdoneu. No, és que no vull... No, o sea, no tinc res ara a dir i no havia aixecat la mà. Vale, ja està. Molt bé. Una altra mà aixecada? La Marta Barrera? Hola, jo el que volia preguntar és quan parleu de traspassar en els municipis tota la gestió sancionadora, implica que quan hi hagi una denúncia, que us arribi una denúncia que ha passat en el municipi, ens traspassareu el cas perquè nosaltres fem tot el seguiment? Ah, sí, de fet la llei diu que es pot delegar sempre i quan al municipi, ens estem morint de calor aquí. Estem en una sala molt petiteta, no? Això diu la llei, que es pot delegar la competència sempre i quan el municipi ho sol·liciti. Òbviament ja veurem, com deia la Maria Cors, a veure com es fa, perquè això no està encara lligat.
però sempre en coordinació. Això vol dir el que acabes de dir, que si ens arriba a nosaltres, òbviament, us ho hauríem de traspassar, si vosaltres, o al contrari, no? Depèn de les competències. Per tant, en principi, cal una coordinació, que per això hi haurà aquests convenis, entenc, si s'acaben establint, on s'establirà la coordinació amb el municipi concret. Perfecte. No, però ho deia sobretot per això. No? Nosaltres tenim una oficina de dret civil, de no discriminació, l'Ajuntament de Sabadell, que algunes coses d'aquest tipus ja les fem, de mediació, però sí que no tenim establert un protocol tan elaborat sobre com fer aquestes mediacions, etcètera, etcètera. Llavors, en aquest conveni es preveu un suport amb tots aquests temes, perquè això implica, doncs, si obrim aquesta caixa de Pandora, totes les denúncies que puguin arribar les hauríem d'assumir nosaltres, això implica doncs, ampliar molt més doncs, els serveis de la pròpia oficina de drets civils. Però això sempre que hi hagi la voluntat, vull dir, no és obligatori. Bueno, però sí que seria idoni. Sí, seria idoni. Evidentment seria idoni poder gestionar des de la pròpia ciutat tota la forma que es puguin sortir sí, a la ciutat. Sí, no? Sí, totalment d'acord. Vale. Clar, però això implica una logística de personal molt més àmplia de la que podem tenir en aquests moments. No? I és una mica per saber com ho teníeu previst això i per veure en un futur quan sortia la normativa, doncs, si per cas ja parlar-ne més concretament. Sí, exacte. Perfecte. Molt bé, gràcies. Gràcies. És un gust sentir veus, de veritat. Eh? A veure, què més? El Miquel, la Mari Carmen, o la pot ser una denúncia anònima? No, per això us he volgut llegir el 62 de la 39-2015 perquè ho diu expressament. Però sempre, a continuació, sempre dic no, però és obligació de l'administració protegir aquesta persona denunciant. Per tant, en principi, la denúncia no hauria de ser anònima. Es pot mirar de fer altres sistemes, en tant que denúncia no, perquè ho diu la llei, però es podria mirar altres tipus de bústies o altres tipus per poder rebre de forma anònima, ja no denúncies, però potser informacions. Això ho estem pensant. Miquel Salvanya Rovira. Si cal una intencionalitat discriminatòria, com es persegueixen per tràmit sancionador, la discriminació o la violència indirecta. Vale, per això us deia, la intencionalitat està clar que pot ser qualsevol infracció i, per tant, aquí podríem arribar a una multa pecuniària o no. Pot ser multa pecuniària, pot ser deixar de contractar amb l'administració, pot ser suspendre ajudes, pot ser sancions accessòries, que serien mesures alternatives, i, per tant, aquí no parlaríem de diners. Però quan no hi ha una intencionalitat, quan estem parlant d'una discriminació indirecta, per exemple, en aquest cas, no? Que no sempre hi ha una intencionalitat, a vegades es fan les normes i fins que no l'apliques no veus que hi ha una discriminació, aquí bàsicament, a no ser que hi hagi una intencionalitat que podríem sancionar, bàsicament aquí el que hauríem és de coordinar-nos amb l'administració, fer una mediació i instar a que canviïn aquesta norma. Norma, instrucció, circular o el que sigui. Per tant, instar a que aquesta administració que canviï aquesta norma en aplicació de la 19-2020. A protegir les dades personals de la víctima davant de possibles represàlies. La forma de protegir a les víctimes davant de possibles represàlies ho estem pensant i ho estem coordinant ara mateix amb Mossos. És una manera d'això d'anar més enllà i, per tant, entenem que aquí l'aliança amb Interior és bàsica i estem en converses per arribar a arrodonir, a tenir en compte tot això. Seria tracte discriminatori que un col·legi professional oficial no utilitzi el llenguatge inclusiu? Bueno, està relacionat amb la següent. Amb la següent? A veure. Bueno, aquí podríem parlar de col·legis professionals oficials o no, Vull dir, aquí la llei és per tothom, per l'àmbit privat i per l'àmbit públic. Per tant, aquí no cal que sigui una escola pública,
el fet de no utilitzar un llenguatge inclusiu, bueno, el llenguatge visibilitza i el llenguatge ajuda a, no, a vegades a produir possibles discriminacions. Per tant, bueno, seria una alerta, depèn de quin tipus, clar, és que això és molt ampli. Fixeu-vos com analitzem els casos específicament, necessitem informació. A vegades una frase com aquesta, que m'estàs dient si hi ha o no hi ha, necessito molta altra informació per poder respondre aquesta pregunta. Per tant, d'entrada et diria que depèn. Depèn del tipus de llenguatge que estiguessi utilitzant, depèn de la intencionalitat, depèn del poder que tingui de poder fer mal, això, depèn de moltes coses. És que no és tan fàcil, no és fàcil. Cada cas no podem estandarditzar, és difícil. I aquesta és la grandesa, també, d'aquest tema, sempre ho dic. La Carme Espósito, vale. Molt bona iniciativa que necessita recursos econòmics al darrere. Se m'ha passat? Quan... Has de pujar una mica. Ah, vale. Cada cop que hi ha una... Molt bona iniciativa que necessita recursos econòmics al darrere. Afegir que, a més de les accions positives, les administracions públiques disposen de les clàusules socials. Exacte, sí, i tant. Això és molt... Les clàusules socials ajuden moltíssim com un recurs també per afrontar discriminacions, i tant. Clàusules socials en la contractació pública, clàusules socials de les subvencions, clàusules socials, i tant. Un recurs importantíssim. Laura Gómez Sánchez. Quan s'inicia una denúncia als cossos de seguretat, les seves accions podrien afectar a una atenció i acció diferent des de l'oficina d'atenció a discriminació. Feu coordinació per derivar les situacions. Sí, la idea és això, per això que estava comentant abans, que estem en converses amb Mossos, justament per això, per fer aquesta derivació, perquè normalment i fins ara el que feien els Mossos és denúncia, judicialitzem i veuen, ostres, però potser no té tanta entitat com perquè hi hagi aquí un delicte. Per tant, també s'està fent formacions a Mossos i és a explicar, escolta, depèn dels fets, no cal que vagi directament a Fiscalia, potser ens ho pots enviar a l'àrea administrativa, no? A nosaltres, a l'oficina directament, i abarquem nosaltres i entomem nosaltres el tema. Per tant, sí, la idea és coordinar-nos. Susana Bretxa, per fer denúncia o sanció, entenc que s'han de tenir proves materials. Sí, ai, no he arribat a aquest tema, no he arribat. No he arribat a explicar-vos que amb la 19-2020 existeix la immersió de la càrrega de la prova. ¿Vale? Això és un fet positiu, ¿vale? A diferència, per exemple, de la 11-2014 de LGBTI. ¿Vale? Sabeu que en l'àmbit administratiu, bàsicament, i en l'àmbit penal, qui ha de demostrar, no? que ha fet una cosa amb el que... En aquest cas, si jo dic he estat discriminada, qui ha de demostrar que ha discriminat és la víctima. ¿Vale? Per tant, per què? Perquè hi ha la presumpció d'innocència de la persona infractora, en principi. ¿Vale? Amb la 19-2020 hi ha una novetat, ¿vale? Que us ho volia explicar també més endavant, però diu, el 22.4, diu que només que hi hagin indicis racionals, ¿vale? Diu, el 22.4, en el procediment administratiu d'instrucció d'un cas de discriminació, no té en compte la presumpció d'innocència, d'entrada. O sigui, aquí prioritza la presumpció de discriminació. Què vol dir això? Que la víctima, mentre aporti indicis racionals i fonamentats d'una possible discriminació, és la persona infractora qui ha de demostrar que no ha infringit. Val? És diferent. Per tant, aquí veiem que la persona infractora no és un subjecte passiu, com passava, per exemple, amb la 11-2014, que qui ha de demostrar que ha estat discriminat és la víctima. Vale? Per tant, aquí hi ha com una mena de repartiment de la càrrega de la prova, tot i que el pes recau a la persona infractora. Ha de demostrar que no ho ha fet. Vale? I només que la víctima porti indicis és suficient. Vale? Per tant, la mirada és una altra. I no sé per què us estava, per alguna pregunta, no? Suposo. Quines més preguntes hi ha? A veure. Per tant, cal portar proves, eh? Sempre cal portar proves, o per una banda o per l'altra.
les preguntes. Les tens aquí? Ai, les tens molt poques. Mira, no. Vale. Quins mitjans de prova es poden fer servir per posar en evidència les discriminacions? Tots, diu la llei, tots els que siguin admesos en dret. Tots. Tots els que siguin admesos en dret. És a dir, fotografies, gravacions, testimonis, qualsevol informes, qualsevol prova que sigui vàlida està bé, és factible. I com s'aborda en el sector de les cures i treballadors de la llar? Igual, no? No. Com s'aborda en el sector de les cures i treballadores de la llar? No hi ha cap diferència, no? No. No? És un sector que no té reconeguts tots els drets. En principi... La nostra, sí, la nostra normativa. La nostra normativa no fa cap diferència. Entenc la bona voluntat de... del... voler que arribin més denúncies en aquest àmbit, però com s'evitarà la doble victimització si la víctima presenta denúncia al vostre organisme i es tracta d'un delicte penal? S'haurà adreçat a alguna comissaria a denunciar els fets, no? Hauria... Sí, o sigui, a veure, ens podem trobar molts casos. Ens podem trobar que si m'han amenaçat i, per tant, és un delicte penal, me'n vaig a Mossos. I Mossos fa la denúncia i ja ho tira per l'àmbit penal. Nosaltres pot ser que ni ens assabentem. ¿Vale? Pot ser, ¿vale? Perquè hi ha molts casos, pot ser que tot i haver fet la denúncia a Mossos i baixi per l'àmbit penal, també ho vulgui denunciar a l'àmbit administratiu. També pot passar, també ens hem trobat. ¿Vale? I per tant, també fa la denúncia des de l'àmbit administratiu. Que nosaltres no podrem fer res, òbviament, perquè no serà el nostre... Però bueno, l'acompanyarem potser des d'una altra... des d'una altra perspectiva, no des de l'àmbit legal. No? Podem utilitzar altres recursos, no només a l'àmbit legal. Però pot passar, però lògicament el primer, quan hi ha indicis delictius, és anar a Mossos i fer la denúncia a Mossos. Aquesta mediació es diferencia de la que ofereix el Centre de Mediació de Dret Privat de la Generalitat o altres centres de mediació ciutadania que ofereixen els ajuntaments? A veure, la mediació aquesta es diferencia de la que fa la mediació de l'Estat, el centre de mediació. Com es diferencia? Perquè la que fa el centre de mediació és per evitar un judici, una judicialització, és evitar que un conflicte pugui arribar al jutjat civil, bàsicament. ¿Vale? Fa aquesta mediació del centre, fa que aquesta mediació que faci el centre a través de mediadors, mediadores externs, no arribi al jutjat. ¿Vale? Nosaltres, la mediació, les que fan els ajuntaments, no ho sé, desconec bé quin tipus de mediació fan, no ho sé. El que podria ser similar, podria ser similar. La mediació que farà o que està fent l'oficina és sempre en substitució d'un procediment administratiu sancionador, mai d'un procediment judicial, ni penal ni civil. Per què? Perquè els fets que ens arriben a nosaltres han de ser de caire administratiu, perquè si no, no els podem valorar. No tenim competència per valorar fets que tinguin indicis penals, ni fets que tinguin indicis civils, perquè per això estan els jutjats civils, els jutjats penals, per això estan els altres. No. Per tant, nosaltres només valorem aquells fets que, podent ser infracció administrativa d'acord amb l'article 43 de la 19-2020, ¿vale?, podent ser infracció administrativa, no obrim procediment sancionador i ho substituïm per una mediació específica en aquest àmbit. Mediació que preferentment serà reparadora. Per tant, no és que hi hagi un conflicte, no. És que un està per sobre de l'altre i el que hem fet és d'entendre a l'altre, fer entendre que hi ha un canvi de mentalitat, fer entendre. No, no és arreglar un conflicte d'igual a igual. Val? Per tant, per això demanem ha d'haver aquí un plus, una persona experta, persones expertes en la igualtat de tracte i no discriminació, que facin aquesta mediació. Doncs què? Ja són les dues? Sí. Vale.
penso que anem sobre l'horari previst. Hi ha moltíssimes... Moltes preguntes. Ja m'acaben les transparències. Hi ha moltíssimes preguntes. No, realment necessitem més temps, però sobretot necessitem també com que aquesta interacció, no, sigui com encara més efectiva, perquè sabem que el que genera transformacions també és la interacció. Llavors, el que farem és recollir totes les aportacions, tant les que hem pogut solventar o compartir o comentar, com les que no, i com que haurem de passar a les companyes de l'escola tant la presentació com el PDF de la llei, i mirarem de fer un recull també, i les tindrem en compte també per les properes. Dir-vos que estem preparant una segona formació de més hores, entrant en casos, i que puguin venir també com a entitats, no?, de suport a víctimes o d'acompanyament i col·lectius, i que us convidem a continuar i que en farem més d'aquestes també. I agrair-vos moltíssim a la vostra participació i totes les vostres aportacions, ja que com que estem també encara en construcció, vull dir que ens ajuden molt a corregir aquelles coses i millorar-les, entenent, no?, aquesta corresponsabilitat que hem intentat transmetre-us. Llavors, per ser també conciliadores, les dues, sí. Gràcies i bon profit. I espero que ens seguim veient. Adéu-siau. Adéu, gràcies.